Dilluns 20 de febrer de 2023, aquest cap de setmana ens deixa dues imatges, la que hem vist ara, dels guanyadors d'aquesta Copa. D'una banda, òbviament, els campions, Unicaja, que van desfer-se del Tenerife amb un ajustat 83-80. I de l'altra, aquesta imatge que estem veient, que és l'altre guanyador d'aquesta Copa, Badalona, que ha estat a l'alçada amb un èxit en l'organització. Unes 30.000 persones han visitat la ciutat i l'alcalde, Rubén Guijarro, ja ha demanat tornar a ser la seu de la Copa el 2026. A la penya, finalment no va poder accedir a aquesta final de la Copa 15 anys després de guanyar-la. Avui en farem balanç de com ha anat aquesta Copa del Rei amb el president del Joventut, Juanan Morales. Comencem al Badalona 360. Bona tarda, Badalona. Com dèiem, no va poder ser. La penya no va poder arribar a aquesta final 15 anys després de guanyar-la el 2008. Així ho van viure els nostres companys de Radio Ciutat de Badalona. Joel Parra s'endú el tap i ha quedat eliminat el Joventut. Tapa Joel Parra, la penya eliminat. S'ha endut el tap de Joel Parra. Ha eliminat el Joventut, el tap a Joel Parra, que enfonsa la penya. La decepció va ser pel Joventut. Dissabte va ser eliminat a semifinals en un final tràgic on Joel Parra va rebre un tap a l'últim segon quan penetrava a cistella per aconseguir la cistella de la victòria. Abans, Feliz s'havia precipitat llançant un triple de forma innecessària que va permetre que el Tenerife, aprofitant l'inexistent balanç defensiu verd i negre, es posés per davant a 3 segons per acabar. Sí, semblava que ho teníem, però bueno, el bàsquet és així. Com t'he dit, ha sortit creu, hem tingut mala sort al final, no hem acabat de decidir el millor que es podia decidir i no hem pogut emportar-nos el partit. El campió d'aquesta Copa va ser l'Unicaja després de superar el Tenerife a la final 83-80 en un Palau Olímpic que va estar ple a vessant 12.500 espectadors. Els malaguenys només havien guanyat un títol el 2005 i 18 anys després ho tornen a fer possible després d'eliminar el Barça a quarts de final, el Madrid a semifinals i el Tenerife a la final. Mai fins ara a la CB un equip havia eliminat en la mateixa edició a blaugranes i a blancs. En canvi, el Real Madrid sí que es va poder coronar campió de la minicopa contra el Barça, davant de també un rècord de participació a l'Olímpic. 8.600 persones van veure aquest partit final, rècord històric d'assistència. A la pista, el protagonisme va ser per Mamadou Landour, jugador del Madrid, que va ser el designat millor jugador de la competició després de trencar tots els registres a la final i acabar en xifres astronòmiques. 56 punts, 33 rebots i 82 de valoració. En el partit pel tercer i quart lloc, el Joventut sí que va quedar amb una meritòria tercera plaça després de tombar el València Bàsquet 83-73 en el darrer partit dels verdinegres en aquesta minicopa jugant al poliesportiu de Llefià. Els badalonins van tenir novament en Nil Pos el millor jugador i contra els valencians van acabar amb 25 punts. El tècnic de l'infantil de la penya, Didier Carredondo, feia un balanç positiu del pas de la penya per la minicopa de Badalona. La penya ha acabat aquesta minicopa amb un bronze que millora la sisena plaça obtinguda a Granada en l'edició de l'any passat. Genial, crec que sortim super reforçats de la minicopa per estar al febrer. Ha sigut un escenari perfecte per veure realment on estàvem i la veritat és que per l'estaf mateix ha sigut una sorpresa perquè hi ha jugadors que no sabien ben bé a quin nivell arribaven i han fet un esforç increïble i crec que sortim super reforçats per tornar a final d'any amb més força que mai. I també es va viure de quina manera l'ambient a Badalona en aquestes fanzones, en especial en aquesta trobada d'aficions, que és una trobada de germanor entre tots els equips que participen en aquesta Copa. Una trobada on s'oblida aquesta rivalitat dins de la pista i tots els colors es barregen per cantar i ballar plegats. L'Argo va començar dissabte a les 11 a la fanzone de la Rambla del Gorg i va recórrer els voltants de l'Olímpic fins al migdia. Una festa liderada per les xarangues del Baskònia i Unicaja de Màlaga amb orquestra inclosa. Els carrers es van omplir d'aficionats,
càntics, bufandes, però tampoc no hi van faltar les disfresses pròpies del Carnestoltes. I com la trobada d'aficions d'enguany era a Badalona, a la fi de festa només el podien protagonitzar els castellers de Badalona, que van deixar sorpresos a tots aquells visitants poc acostumats a veure aixecar en directe un castell humà. Vienes al ambiente, conoces gente, lo mejor, lo que se dice siempre, pero es verdad, son los amigos que haces, te encuentras con gente de Granada, de Gran Canaria, por juntarnos, que gente que solo ves una vez al año. Lo mejor que tiene la Copa es el encuentro entre aficiones, que se vive, mira, da igual los colores que lleve, aquí todo el mundo se te acerca, todo el mundo saluda, intercambiamos camisetas. Cuando te toca tu partido, pues tú apoyas a tu equipo, pero una vez que se termina el partido, estás dos minutos enfadado y después ya, pues ya somos amigos todos, ya, no hay ningún problema. Estás ahí, conoces gente de otras aficiones, de la propia ciudad, del mundo del baloncesto es súper sano. Luego la... I també dissabte, qui posava música a aquesta Copa del Rei era el cantant Coti. El cantautor argentí va deixar la cançó més esperada, aquesta, Nada fue un error, pel final del concert, quan va baixar a l'escenari per cantar l'Ajuntament amb el públic. Coti va tornar a tocar dins de l'Olímpic, a la mitja part del partit que va enfrontar la Penya i el Tenerife. L'artista va escollir de nou aquesta cançó, Nada fue un error, per fer vibrar les grades. Vinga, i deixem la Copa del Rei. Parlem ara d'altres notícies que ens ha deixat aquest cap de setmana i aquest dilluns, en concret una que fa referència a la política i que fa referència a una coordinadora del govern del PSC que ha denunciat Xavier García Albiol per una presumpta agressió masclista. El jutjat, però, ja ha arxivat el procés en considerar que els fets no són d'àmbit penal. Segons el jutjat, de fet, no es va produir cap acte que pugui constituir delicte penal i que, en tot cas, els fets serien, com a molt, una conducta maleducada. Albiol valora ara presentar una querella per denúncia falsa i una altra contra la regidora del PSC, Teresa González, per fals testimoni. Els fets haurien passat al novembre en una presentació de clubs infantils de futbol a Sistrells, concretament en el moment de posar-se a primera fila per fer-se una fotografia d'equip. La denunciant, amb la regidora Teresa González com a testimoni, va assegurar als Mossos que el Albiol li havia provocat lesions al braç i que se sentia víctima de violència masclista. El PSC ha traspassat tots els límits i si avui m'acusaven doncs, de cremar contenidors, d'organitzar per cremar contenidors, ara doncs, han arribat inclús a atacar-me amb el que és més important, que és personal i familiarment. Aquesta agressió personal que a mi m'està afectant, evidentment, anímicament, m'està afectant, significarà una querella criminal per denúncia falsa contra aquestes dues persones, contra la Tere González per testimoni fals. I sobre aquesta qüestió ha parlat avui l'alcalde de Badalona, Rubén Guijarro, a l'entrevista de la Badalona Matí. Acusa els populars d'irresponsables per haver fet públic el nom d'aquesta coordinadora que, diu, volia mantenir-se en l'anonimat. Cap membre del govern n'ha fet cap declaració sobre això, perquè el més important en un cas com aquest sempre és la víctima o la presumpta suposada víctima i la seva voluntat. Si hi hagués cap conxorxa, cap estratègia, vostè no creu, la gent que s'escolta no creu que ho haguéssim tret en el seu moment? En aquesta mateixa entrevista, l'alcalde també acusa el PP d'haver donat a conèixer la identitat del pare del menor detingut per cremar contenidors. Rubén Guijarro ha insistit que ha estat el PP qui ha assenyalat el fill d'un representant d'una entitat de Badalona com a detingut per aquesta crema de contenidors. Asseguren que cap membre del govern ha acusat els populars d'estar al darrere d'aquesta crema. A mi em sembla molt greu assenyalar persones, sobretot en temes tan delicats, amb el que crec que hem de ser tots i totes molt responsables i molt curosos. Repeteixo, qui dona noms i cognoms vinculant a un menor d'edat és el senyor Xavier García Albiol.
I qui també ha reaccionat ha estat el pare d'aquest menor detingut en una carta on explica que nega rotundament que ell o el seu fill formin part d'una mena d'organització amb la voluntat de generar inseguretat a la ciutat amb aquesta crema de contenidors. La família de l'acusat es defensa així davant les informacions de la setmana passada que pretenien, diu, involucrar el seu fill menor d'edat en una suposada trama organitzada per aquesta crema electoral en el marc de les properes eleccions. L'implica també aclareix que no té cap càrrec en el PP i lamenta que persones vinculades a l'Ajuntament de Badalona, segons diu, hagin propagat aquesta notícia falsa amb finalitats polítiques. I seguim en plana política, en aquest cas també amb el Partit Popular i amb la visita que ha fet a Badalona el coordinador general del partit, Elías Bendodo, que ha aplaudit les mesures de Xavier García Albiol pel que fa a l'ocupació. Bendodo s'ha mostrat convençut que Albiol recuperarà l'alcaldia a les eleccions municipals del maig i ha elogiat la seva idea de crear aquesta regidoria contra l'ocupació il·legal. I és que, segons el coordinador general del partit, l'ocupació d'habitatges és una de les principals preocupacions dels espanyols. Estoy convencido que aquí se pondrá la base de lo que muchísimos ayuntamientos se seguirá después, no solo en Cataluña, sino en el conjunto de nuestro país, para luchar contra la agresión a este derecho que está permitiendo, están permitiendo algunos gobiernos. I en plena cultural, la celebració d'aquesta Copa del Rei ha coincidit també amb la celebració del Carnestoltes i això no ha fet minvar ni molt més la participació en aquesta festa. Al contrari, el Carnestoltes de Llefià ha gaudit d'un èxit de participació. Un miler de persones que han integrat aquesta trentena de comparses que s'han sumat a les que hi havia ja l'any passat. Pel que fa al públic, més de 7.000 veïns i veïnes s'han aplegat al voltant del centre cívic Torre Mena per gaudir de disfresses de tot tipus, des de comparses reivindicatives que aprofitaven per reclamar millores per a la ciutat fins a personatges de cinema, animals o fins i tot jocs de taula. La guanyadora de la mascarada d'enguany va ser Sobrevolando la Cima, formada per membres del club de muntanya amb el mateix nom. Aquest era el segon any que participaven i ho van fer amb vestits inspirats en la pel·lícula Malèfica. Ha habido mucho trabajo porque todas las plumas están cortadas y filtro una a una, bueno, pegarlas, ha sido una odisea. Nos hemos juntado varias familias, cada familia ha sido un clan para los colores, ¿no? Y cada final eligiera un color. I tornem als esports. En aquest cas, per parlar de la Badalona Futur, va aconseguir un empat important al camp en el estadi municipal, però lluitant en aquest partit contra l'Atlético Saguntino. De fet, el conjunt valencià es va avançar molt aviat en el marcador, aprofitant que els badalonins van sortir al terreny de joc molt espessos. A partir d'aquí, els escapulats es van posar a remar contra corrent i, mica en mica, van anar creixent amb el seu joc. A la mitja part, Albert Torres va fer pujar la diana de l'empat i es va arribar al descans amb bones sensacions de cara al segon període, on no es va moure el marcador. El Badalona visitarà el proper diumenge el Camp del Prat, un rival directe en la lluita per aconseguir la permanència a la categoria. I fins aquí aquest repàs intens de tot el que ha passat aquest cap de setmana a Badalona. Recordeu que si voleu posar-vos en contacte en aquest programa podeu fer-ho a través d'aquest número de WhatsApp, aquest 659-0042-74, 659-0042-74. Però, per si us sembla poc, encara han passat més coses que repassem amb el Miquel López. Bona tarda. Bé, ja veus, portem un dilluns de ressaca, vam millor dit, de la Copa del Rei. Ha estat bé, eh? Tu has viscut els partits amb intensitat. Sí. Fins i tot els que s'han perdut, diguem-ne, però sí, amb molta intensitat. I felicitar la penya, perquè ho han fet molt bé. Tu has estat, per això, molt pendent més aviat dels BAFTA anglesos, perquè t'interessa més el món del cinema. Clar, el que passa és que això ja va ser, diguem-ne, passada tota la ressaca. Ha estat aquesta matinada, no? Ha estat aquesta nit. Aquesta nit, perquè he estat a Gran Bretanya. I tenen una hora de diferència. Una hora menys, a més. O sigui que ha estat aquest vespre nit passat. I hi ha hagut sorpreses, eh? Una sorpresa gran, i és que la millor pel·lícula l'ha guanyat una pel·lícula alemanya, que es diu Sin novedad en el frente, o Sense novetat en el front, que s'ha estrenat ja aquí, precisament, i que està basada en una novel·la de l'any 20 i pico, que parla de la Primera Guerra Mundial. Ja, curiosament, aquesta pel·lícula, o el mateix tema, va guanyar l'Òscar, la millor pel·lícula, l'any 1930, i ara s'emporta aquest BAFTA. Vés a saber què pot passar en els Òscars. Els Òscars, que jo sàpiga, no està nominada com a pel·lícula general, sinó com a pel·lícula anglesa. Està com a millor pel·lícula. No, diguen els Oscars. Els Oscars, està com a millor pel·lícula. També? Sí. Què em dius ara? Sí, m'agrada perquè... Jo estic molt informat. Sí, és el senyor que sap de cinema i està molt informat. Bé, BAFTA ja d'aquest tema. Dejemos love. BAFTA.
Per ser homenatge a la reina Isabel, també vam sí. fer. Eh? Madeleine McCann. McCann. Madeleine McCann, efectivament. Saps qui era aquesta nena que no se sap què va passar, va desaparèixer la nit del 3 de maig de 2007 en un apartament de vacances de Praia da Luz, sí. a l'Algarve portuguès. Doncs bé, ara resulta que hi ha una jove polonesa que assegura que ella és Madeleine McCann. És a dir... Hi ha hagut moltes falses pistes sobre aquest cas, eh? Sí, hi ha hagut moltes, però és aquesta noia que es diu, que aquí tenim imatges, on està comparant fotografies d'ella, de la nena i de la mare, de la mare de Madeleine McCann. Ella es diu Julia Faustina, o respon aquest nom, ara per ara, i afirma això, que un dia la seva àvia li va explicar una cosa que li va fer pensar que potser era Madeleine McCann. Després ha anat fent doncs, pesquisses, ja averiguant què passava, i ara està demanant que se li facin proves d'ADN per demostrar que realment és Madeleine McCann. Bé, què pot això passar? És fàcil de comprovar, ja ho veurem. Vinga, anem a una de les imatges que ens ha deixat aquest cap de setmana, però de futbol, i de nou amb un personatge al darrere que, vaja, aixeca molta expectació sempre, que és Ibai Llanos. Bueno, i un altre, que és Iker Casillas, que, per cert, va estar a Badalona assistint... Sí, veritat, veient el partit del Madrid, oi? A la final de la Copa, efectivament. Doncs què passa aquí? Que s'ha fet la jornada setena de la Kings League InfoJobs. I resulta que va haver-hi un moment en què Ibai Llanos, que és un dels que organitza això, que és president d'un equip, del Porcinos FC, això de Porcinos, no sé com l'han dit, va haver d'enfrontar-se al president del UKFC, que era precisament el guardameta, és a dir, Iker Casillas. I aquí veiem el moment en què, efectivament, li marca un gol Ibai Llanos a Iker Casillas. Vamos, Ibai. Iker, en su vuelta a los terrenos de juego, se enfrenta en la pena máxima a Ibai Llanos. Ibai puede poner por delante Vamos, Ibai. Al conjunto de Porcinos. Se prepara Ibai contra Casillas, coge carrerilla, le pega Ibai. ¡Gol! ¡Vamos! ¡Vamos, Ibai! ¡Va! ¡Qué importante! I això és que, a més, la porteria és més petita que les normals. És més petita, la porteria, clar, i tot això. Però, bueno, es pot dir, en aquest cas, que els Porcinos, malgrat el nom i el que es pugui deduir, estaven en bona forma, eh? En aquest cas concret. Per cert, això de Porcinos, aquest tipus de gag, aquestes bromes així, no es poden fer ja. I per si tenies algun dubte, tu sabràs qui és, perquè tu ets una persona culta, m'agrada que pugui semblar, qui és Roald Dahl. Sí, el de la fàbrica de xocolata, no? Entre altres, o Matilda, per exemple, Charlie, la fàbrica de xocolata, Matilda, etc. Doncs bé, s'han tornat a editar els seus llibres reescrits. És a dir, per exemple, ara estem veient imatges d'una de les adaptacions en cinema, la que va protagonitzar Johnny Depp, i aquí veus els Oompa Loompa, no? que són aquests personatges que en principi eren homes. Doncs bé, ara, segons la nova versió del llibre, són persones de gènere neutre. O un personatge que també podem veure per aquí, que és un tal Augustus Gloop, que és una persona, no sabria com dir-ho per no fer-hi susceptibilitat, diguem-ne que és ample, diguem-ne. Sí. No es pot utilitzar la paraula gras. No es pot dir què? Gras, que aquest personatge Augustus Gloop és gras, sinó que s'ha de dir que és, o el que diuen ara, és enorme. Perquè està pensat pels nens, diguem-ne. Està pensat perquè no tinguin gordofòbia. Pels nens i en general, per evitar tenir adjectius inclusius. I acabem amb una imatge curiosa que ens deixa aquest Carnestoltes, oi? Simpàtica, i simpàtica. Això has estat a Barcelona? Sí, efectivament. Un mosso. No a Barcelona, al vell mig de Barcelona, perquè va passar a la plaça de Sant Jaume. Més en concret, un nen de 5 anys estava participant divendres al Carnestoltes i es va perdre. Curiosament, el nen anava vestit de mosso d'esquadra. I qui el va trobar? Uns Mossos d'Esquadra. Sí. Llavors el van portar fins a la comissaria que hi ha, al centre de control que té la policia catalana a la Generalitat de Catalunya, i mira la foto que es van fer, li van ensenyar com funcionava aquest control, no?, i com treballen els Mossos d'Esquadra. I aquí està el nen, que el veiem d'esquenes, lògicament, vestit de Mosso d'Esquadra, i com un Mosso d'Esquadra li explica com funciona tot. Això va durar poc, 20 minuts, i ja van localitzar els pares, i els pares van anar a recollir aquest nen aquí a aquest centre. Però és una història curiosa. Una història maca, que ens deixa... simpàtica. Molt bé. Doncs, Miquel López, moltes gràcies. Com dèiem, de seguida parlem amb el Juan Morales, el president del Joventut, però avui al 360 parlem d'altres qüestions que de moment repassem en el sumari. Ja està aprovada la llei que permetrà a les noies menors de 16 anys avortar sense consentiment patern. Avui ens visita Isabel Ferrer, del Servei a l'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva de Badalona, per parlar-nos de la interrupció voluntària de l'embaràs. Segur que n'heu sentit a parlar després de l'èxit dels documentals que s'estan fent sobre la seva vida. Es tracta d'Oswald, considerat el major falsificador d'art del món.
Ara ha explicat la seva vida en un llibre escrit a quatre mans amb Neus Casablanca, que va ser directora del Rafael Alberti de Badalona. Avui visitaran el nostre plató. Avui a la tertúlia ciutadana parlem de com tractem les persones amb sobrepès. Segons alguns estudis, se senten molt menys tingudes i acostumen a ser el dard de les crítiques més cruels a les xarxes socials. Serà amb nosaltres la cantant Laura L., que acaba de treure un single que és un clam als cossos no normatius. Et molesta alguna cosa a mi? Ah, mires així, potser em vols fer servir. On no has vist mai algú que et desencaixi? I un moment de fer balanç d'aquesta Copa del Rei, que ha deixat en general bones sensacions a la nostra ciutat. Els aficionats de la penya potser doncs, van patir molt i al final van tenir doncs, un cert disgust després de no poder arribar a aquesta final 15 anys després que la penya de Rudi Riqui guanyessin aquesta competició, però en tot cas la penya el que està clar és que va donar-ho tot a la pista. Avui volem fer balanç d'aquesta Copa del Rei amb el president del Joventut, el Juanan Morales. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Doncs païn una miqueta tot plegat, tot el que ha passat aquests quatre dies de Copa del Rei. Païn, des del punt de vista esportiu, perquè ho vam tenir a tocar, el passi a la final, i vaja, al final va passar el que va passar. Vam gestionar molt malament els darrers 30, ni tan sols 30, 20 segons de partit, i jo crec que l'equip ho ha donat tot, ha jugat molt bon bàsquet, i és una llàstima perquè l'eliminació ha estat una mica cruel, però hem de reconèixer que Tenerife en aquests darrers segons del partit va mostrar la seva major experiència que nosaltres i això es va notar. La seva major experiència en quin sentit? Amb això que deies tu de jugar millor els temps? Bueno, amb jugadors amb més experiència, no? I jo sempre dic el mateix. Les dues nostres darreres possessions les va jugar Andrés Feliz, que és tot just el seu segon any de professional, i Joel Parra, que és, tothom parla d'ell com una superestrella, però que té l'edat que té, no? I llavors això els farà madurar i millorar segur, i estic convençut que Marcelinho i Sermadini, per donar dos exemples, també han pres males decisions als seus inicis de les seves carreres professionals. En tot cas, la penya havia guanyat contra la Baskonia, no sé si contra el pronòstic, però un partit també molt difícil. Sí, la veritat és que era un partit molt difícil perquè Baskonia venia jugant molt i molt bé, però la veritat és que una vegada ens vam treure de sobre l'ansietat dels 5 primers minuts, vam jugar un bàsquet total en defensa i en atac i va ser fantàstic. I jo, de tota manera, del que me quedo per el record d'aquesta Copa del Rei va ser les graderies de l'Olímpic, els dos partits que hem jugat a casa i que ha estat espectacular. I no solament això, sinó també el fet de que el diumenge, que era el dia difícil per fer-ho, n'hi havia moltíssima gent amb samarretes de la penya, bufandes de la penya pel carrer, i això ens dona alguna pista de que potser estem tornant a recuperar aquest ambient de la ciutat, no? Aquest ambient verd i negre. De fet, imagino que s'hauran venut més samarretes que mai. Sí, de fet, també hem fet una edició especial de la samarreta de lloc per la Copa del Rei, sí. També una samarreta commemorativa, i hem hagut de repetir les produccions a correcuita perquè ha superat totes les nostres expectatives, i ara potser els de màrqueting em tiraran alguna cosa al cap, però diria que davant la demanda de la camiseta de lloc s'està fent una tercera producció que estarà a la venda online molt properament. De la Copa, de l'edició de la Copa. De l'edició de la camiseta de lloc, de la samarreta de lloc de la Copa. El que està clar és que, bé, la ciutat ja ho havia demostrat darrerament, però que hi ha molta gent de la penya que és capaç de mobilitzar-se i que això s'ha de poder preservar. Si parlem, o sempre hem parlat, de què quedarà d'aquesta Copa un cop passi a nivell més tècnic d'infraestructura, però aquest ambient de bàsquet que va viure a Badalona, que jo crec que va passar la prova de bascreix, diguem-ne, pel que fa a la implicació dels aficionats, a la implicació de la gent del carrer, a l'organització, tot això també seria fantàstic que es quedés, no? Bueno, jo crec que com a ciutat tenim la primera lectura, la més evident, i tot el retorn que estem tenint tant dels equips participants com de la gent que ens ha visitat
És boníssima i fins i tot una mica de sorpresa, no? De dir, ostres, sabien que a Badalona la penya era important, però no s'imaginaven l'ambient de bàsquet que podíem trobar, no? Jo crec que com a ciutat també s'ha col·locat al nivell, almenys en esdeveniments esportius de bàsquet, al nivell de ciutats que organitzen la Copa del Rei amb èxit recurrentment, com diguem-ne Vitoria, Màlaga, fins i tot Madrid, no? que podem aspirar a tornar a ser una seu d'aquest torneig, perquè hem demostrat que ho podem fer molt bé. I a nivell de la penya, jo crec que, insisteixo, com estaven les graderies, tota l'expectació de la gent i com ha recolzat l'equip, i fins i tot tots els missatges d'ànim del diumenge, no? Cap de retret, d'acusació d'haver fet res malament, sinó d'agraïment especialment als jugadors que ho han donat tot en aquests partits. Això comou una mica. De fet, abans vam parlar de Joel Parra, que va ser un dels més destacats. Jo no sé si et preocupa que pugui marxar. Joel té contracte a nosaltres i estic segur que és molt feliç a la penya. Per tant, no, eh? No et preocupa, vull dir. No que no pugui marxar, no et preocupa que marxi. Em preocupa moltíssimes coses dins de la gestió d'un club com el Joventut de Badalona, però ara mateix, insisteixo, jo crec que primer, formalment, contracte, i segon, jo crec que ell és molt feliç aquí i té la intenció de créixer i fer créixer el club amb nosaltres. Però, bueno, això ho veurem en el futur, i jo crec que el que hem de fer és gaudir de que Joel estigui amb nosaltres, que estigui tan implicat com està, i res més. I si ocorrés cap altra cosa, ja ho veurem el que passa. Abans parlaves de l'organització d'aquesta Copa del Rei, en una ciutat com Badalona, que ho critiquem tot, no? I que a vegades ens queixem que tenim poca autoestima. Jo potser perquè he estat una mica desconnectat aquest cap de setmana, perquè no soc molt de bàsquet, però en general no he sentit gairebé cap comentari negatiu, cosa que és difícil a Badalona. Sí, fins i tot massa vegades critiquem inclús preventivament. Això sí, no ho sabrem fer. Sí, correcte. I no ha passat. No. Jo ja et dic, tot començant per la pròpia CB, que ha viscut moments increïbles. El diumenge pel matí, a la final de la minicopa, estaven al·lucinant, dient això no pot ser, és una cosa fora de tota lògica. Ho dius per als 8.600 espectadors que van anar a la minicopa, que és un rècord, no? Sí. Però només això, la minicopa s'ha jugat a IFA amb 1.200 localitats disponibles, i normalment a la minicopa es juga normalment en poliesportius més petits que el de IFA, i normalment dimecres, dilluns i fins i tot divendres només van els pares dels jugadors. I a Badalona, després de cada partit, s'havia de buidar el poliesportiu de IFA perquè pogués entrar la gent que estava fent cua al carrer. La fanson de la Rambla del Gorg abans dels partits era al·lucinant. Jo veia des de... Jo he estat passejant per fora de l'estadi, per fora del Palau, abans de tots els partits, i veies un mar de caps que tota aquesta gent no cap a l'Olímpic. Llavors, aquesta gent ve a disfrutar d'aquesta festa del bàsquet, no només a veure els partits. Ha estat molt engrescador. No sé si has pogut parlar amb Antonio Martín, el president de l'ACB. Sí. Heu intercanviat opinions. Sí. Per això et dic que estava molt i molt contents. Jo vaig parlar amb ell el diumenge al matí, i jo haig de dir que no estava gaire receptiu el diumenge al matí. Encara estaves enfadat pel resultat. No, enfadat no, estava trist. Enfadat no és la paraula, estava trist perquè veia el que podia haver estat el diumenge per la tarda, com hagués estat l'Olímpic, però bueno. I diumenge per la tarda ja una mica més serè, sí que vam estar parlant més estona, i ell em va dir, no, tot perfecte, ha superat totes les expectatives, la implicació de la ciutat ha estat meravellosa, tot ha funcionat perfectament, fins i tot el fet d'aquestes llançadores elèctriques que han estat... Els busos. Sí, correcte. Connectant totes les fansons en les instal·lacions esportives ha estat un fet molt, molt apreciat per la gent que ha vingut, perquè quan va ser una ciutat... Badalona ens l'estimem molt, però és veritat que potser tenim dificultats de mobilitat interna, no? Sí. I això ha facilitat molt la vida de la gent que ha vingut a la Copa. Ha anat també com per repetir, per exemple, el 2026, es veu que l'alcalde ho ha proposat, o diu que ho proposarà. Sí, em preguntes a mi, jo encantat. Però això, ho torno a dir, això és un esdeveniment que organitza l'ACB, i qui ho demana és la ciutat anfitriona. Nosaltres, com Joventut, el que hem fet
més enllà de participar com a equip. El que hem fet ha estat posar a disposició la instal·lació, que tot i que és municipal, la gestiona la Joventut de Badalona. Jo crec que el Paralímpic ha estat a l'alçada i s'ha pogut veure la capacitat que té d'acollir esdeveniments força macos. I ara que veia les imatges de la nit de la Copa, també ha estat un fet que li ha agradat molt, molt a l'ACB i molt a la gent que ha vingut, no? Perquè és la primera vegada que es feia i n'hi havia una mica de por, no? De dir, ui, a veure si això surt o no surt, i la veritat és que l'ambient va ser molt sa i la gent a la matinada següent podies veure les seves cares, que havia estat a la nit de la Copa, però totes amb un somriure a la cara. I el que està clar és que l'Olímpic, i això ja ho sabíem nosaltres, perquè vaja, ja ha acollit uns quants concerts des que es va obrir l'any 91, però que està més que preparat per grans esdeveniments. Sí, això és un fet, i jo crec que l'Olímpic ja té dues cartes guanyadores pel fet de fer aquest tipus d'esdeveniments. La primera, la seva localització, a trama urbana, amb el metro a la porta, rodejat de ciutat, no?, que permet que la gent que vingui no només hagi d'anar a un concert i després sortir al mig de no res, això per un costat, i segon, el seu disseny, no?, que fa que sigui supersegur, que el Palau es buida, tot i estar ple a vessar, en 5-6 minuts es buida perfectament i tot l'entorn absorbeix tota aquesta gent, i això és molt apreciat també pels promotors d'esdeveniments. I per tant, això vol dir que tindrem més concerts a l'Olímpic? Sense dubte, estem treballant molt fort en això. I el nostre... Però hi ha algun previst ja? Sí, el nostre objectiu és arribar a poder fer... per nosaltres, tot i que l'activitat d'esdeveniments no és exactament esportiva, nosaltres el nostre exercici fiscal és per temporada, i la nostra voluntat, i jo crec que molt aviat ho aconseguirem, és fer entre 25-30 esdeveniments no esportius a l'Olímpic. Grans, no? Perquè n'hi ha moltíssimes coses petites que no tenen tanta repercussió, rodatges d'espots comercials o petites convencions als espais, però estem parlant d'omplir la sala gran, no? Però aquest any no se n'han fet tants, ni molt menys. No, perquè veníem d'una situació de pandèmia i totes aquestes coses no es fan d'avui per demà, especialment quan parlem... Nosaltres volem acollir esdeveniments on el Palau realment dona la seva millor versió i és més rendible per promotors, en esdeveniments entre 6, 7 a 9, 10 mil persones. I aquest tipus de gira no tenen una planificació, moltes vegades són artistes internacionals i per això no és immediat, però estem molt segurs que arribarem a aquesta xifra. Doncs, Juana Morales, moltes gràcies per venir fins aquí en un dia com dèiem complicat. Ara la penya que té de reptes li queda l'Eurocup i l'ACB. Sí, hem d'aprendre, no? L'any passat a l'Eurocup tothom estava pensant massa endavant i vam caure al primer partit. I les eliminatòries d'Eurocup són partits del cau com aquest. Si perds, te'n vas. Llavors esperem haver après alguna cosa d'això. I a la Lliga CB tenim el llistó molt a dalt, perquè l'any passat vam ser tercers i serà difícil repetir-ho, però la nostra voluntat és ser-hi el més... Primer, classificar-nos per play-offs i fer-ho el més amunt possible per poder viure jornades com la de l'altre dia i com les de play-offs de la temporada passada. I l'Eurolliga? Molt bé, gràcies. Què vols dir, l'Eurolliga? No sé, hi ha opcions. Si guanyem l'Eurocup, sí. A més, n'hi ha tot un moviment ara, no sé si de cara a la propera temporada o dues temporades, que amb el canvi de Jordi Bertomeu com CEO de la Eurolliga, ara és Dejan Bodiroga, i amb la pressió del sindicat de jugadors, que veuen que tots aquests partits que juguen potser són masses i afecta la salut dels jugadors, jo crec que les properes temporades veurem moviments en aquest sentit i hem d'estar llistos per ser-hi al lloc correcte. Juana Morales, com deia, moltes gràcies per venir fins aquí. Moltes gràcies per l'invitació. Gràcies, bona tarda. I el que fem ara nosaltres és marxar a la nostra tertúlia d'actualitat per comentar aquesta i d'altres qüestions que ens ha deixat aquest cap de setmana, com deia, molt, molt intens. Avui m'acompanya el Joan Walter, el Dani Sosa i l'Edgar Tejada. Bona tarda. Ja has vist, Joan,
noi, he vist els tirants. Porto els teus tirants? Ho he vist de seguida. El que passa és que teníem un problema, i és que no tenia corbata a joc. Jo, clar, ja buscarem una corbata a joc. Jo no sé si algun altre dels tertulians, doncs, ja que hi som, doncs, es podria animar i comprar-me. Perquè tinc una vermella, però clar, això és com... No, vermell, no, això és un to granató, és un to vi que va adequat amb una corbata. Un doncs, to vi? Ah, vi. Vi, no és granatós, és un to... Bordeus, diria. Bordeus, sí, home, segurament Bordeus, un Rioja, una coseta. Rioja. Més aviat Bordeus. Doncs em falta una corbata, i doncs si algun altre tertulià doncs, vol continuar complementant-me, que sàpiga que estic obert a regals. Bé, parlant d'aquesta copa, el Joan ho haurà seguit com a aficionat que és al bàsquet. Sí, sí, ho vaig seguir-ho, molt il·lusionat per Badalona, per la ciutat, el tema esportiu va funcionar, però després ve la part del meu propi equip. Que ja deia el Juan que van fallar els últims minuts. L'últim quart d'hora del nostre entrenador considero que va estar absolutament desencertada. Ara podríem dir allò, algú ho havia de dir, no? En Vidaurreta, entrenador del Lenovo Tenerife, ens va donar una lliçó de tàctica i tècnica. I bueno, aquesta és la realitat. També és cert que per jugar semifinals o finals hi has de ser-hi, i el Joventut hi era. Per tant, agrair a l'entrenador, però el Carles Duran, la seva tasca, però aquest últim quart d'hora per esborrar. Tristament, aquest partit no el podíem haver perdut. La vida et dona oportunitats. Aquesta era una oportunitat, la teníem allà davant, ho podíem haver aconseguit, i un error estratègic ens ho va impedir. I vas veure-ho des del camp? No, ho vaig veure des de casa. Des de casa, molt bé. Vosaltres, aficionats al bàsquet o no? Sí, molt. Sí? A l'Edgar va anar al camp, a veure què? La minicopa, potser? Jo he anat a 3 partits de minicopa i he passat per les fanzons i he estat a la final. La resta de partits estava treballant, però sí, sí, molt aficionat al bàsquet, i tant, clar que sí. I com ho has vist? Segueixo emprenyat. Jo les derrotes les digereixo bastant malament i estic molt emprenyat per la derrota de dissabte. Però bé, bé, jo crec que, com et vaig dir dilluns passat, la Copa ens passarà per sobre i la il·lusió i els aficionats i la gent al carrer, t'ho vaig dir dilluns passat, i crec que és el que ha passat, que ens ha passat per sobre i crec que ho hem gaudit tots de veure la ciutat com estava, el temps ho ha permès també, vull dir que tot feia perquè el diumenge la penya estigués a la final, una llàstima, no? Però en tot cas, com a ciutadà he intentat viure-ho i ho he viscut i he gaudit molt aquesta Copa. Tant de bo en breu la tornem a tenir. Dani. Pues sí, la veritat és que decebut, no, pel resultat de la penya, ho teníem, o sigui, vam veure com a l'últim moment pues, se'ns va escapar de les mans quan semblava que ja la Copa, bueno, pues, que arribàvem a la final i que hi havia aquesta possibilitat de que la Copa es quedés a casa, a Badalona, que feia, vam comentar també la setmana passada, feia des del 2018 que no la guanyàvem, i una pena, no? Però bueno, quedar-nos amb el positiu, que és l'actitud de l'equip, que va estar, jo crec que a un gran nivell, i vam veure coses de la penya, bueno, que jo crec que ens il·lusionen, no? La gent que som aficionats, no? Al Joventut, pues, de cara a guanyar altres títols i de cara, pues, a fer coses grans. També, sobretot, la imatge que es va veure de la ciutat. He vist molts titulars de molts mitjans de comunicació. Avui, des d'aquí de Badalona Comunicació, s'ha dit que la valoració és molt bona, que s'aprova amb nota. Altres mitjans han dit que 4 dies que reafirmen Badalona com a bressol del bàsquet... No, és que no les triem totes, no? Bueno, jo crec que a vegades la gent de Badalona som molt pessimistes i tenim un complex d'inferioritat molt gran. També hem de dir que ajuda molt que darrereix algú com l'ACB. Oh, i tant. Té molts recursos, té molts mitjans per organitzar una festa d'aquestes característiques. Exacte, això... Sense treure mèrit a ningú, però... No, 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 evidentment. I crec que també, per part de l'organització, l'ACB ha fet una molt bona feina, també s'ha fet des de l'Ajuntament, i crec que una de les coses que comentava el Juan Morales, jo no les deixaria passar, comentava no, això mateix de la importància que ha de tenir Badalona respecte al bàsquet, com han estat a l'alçada d'altres ciutats com Vitoria, Madrid. Badalona no ens hem quedat enrere i penso que hauríem de ser una ciutat referent per l'organització de la Copa, tenint en compte que els equips que es classifiquen a la Copa acostumen a ser semblants, no els mateixos, però i que feia 38 anys que la Copa no jugava a Badalona, això jo penso que és un greuge, no?, que comentàvem abans, i que en un breu període de temps espero que es torni a celebrar la Copa a Badalona, perquè la imatge que s'ha donat és molt bona, els comentaris que he vist per xarxes socials són molt bons, i crec que la Copa ha de tornar, sí, sí. Mm. Algú diu una cosa més? Per ser, com va anar la restauració? Va anar... Edgar, vas anar a veure, a comprovar-ho? Hi havia una carpa, no? Els restauradors... Ah, tu parles de la carpa d'allà, no? Sí. Jo no vaig anar, però segur que van a...
va anar molt bé, perquè els professionals que estaven allà saben fer coses, les fan molt bé, i crec que els hem d'agrair que estiguessin allà donant servei a la gent de la fanzone. Van estar un fotimer d'hores allà, dando el callo, com diríem. Per tant, jo crec que molt bé, que segur. Vull dir, no vaig anar perquè jo estic al meu restaurant treballant i no coincidien hores, però estic segur que va anar molt bé perquè els professionals que estaven allà són molt bons. Per tant, segur que va anar molt bé. Vull dir, anava per aquí. No, jo preguntava si volies dir alguna cosa. No, puc dir moltes coses, però crec que... Mira, l'Unicaja de Màlaga ha guanyat la Copa del Rei, no? Segurament, un cop passi tota la festa, l'entrenador els enganxarà per banda i els dirà totes les coses que ha fet malament, tot i haver guanyat la Copa del Rei. Doncs nosaltres, organitzadors de la Copa, tot i fer-ho bé, crec que hi haurà coses que haurem de revisar i de com estudiar i de com es poden fer millor. Es diu autocrítica i això no. Això, vull dir, no, podem venir dalt, està molt bé la ciutat, però bueno, seguim tenint les pistes que tenim, seguim tenint els poliesportius com els tenim, per tant, que no oblidem on estàvem i que quatre dies no ens facin tornar locos i pensar que està tot perfecte i que ha anat tot perfecte. Hi ha coses que sí que es poden millorar, lògicament. Cada fi de setmana a Badalona juguen 60 partits de bàsquet, de lligues menors, no? O infantils, juvenils, i molta d'aquesta gent seguirà dutxant-se amb aigua freda, cas que es pugui dutxar. La CB no vindrà. Això segueix passant i és lamentable. Per això, que la CB no vindrà a mirar aquestes coses, però no, els que les patim cada dia sí que no podem... Els que teniu pares amb edat de jugar a bàsquet, tot té que ser fotut. I a més la cara que et deu quedar quan et ve un equip de Mollet que té una instal·lació millor que la teva i si no millor, quan de menys més ben conservada. I això t'ha de fumar, moralment. Si no obstant això, vull dir, crec que com a punt de partida, penso que la Copa també ha fet arribar altres coses bones a Badalona, com és el fet d'un 1,5 milió d'euros per part de la Diputació per invertir just en això, 3,4 milions per part de l'Ajuntament per començar a revitar pavellons. Però com els gastaràs? Si és que tu no tens un problema financer. Bueno, però crec que és important, com hem vist que els pavellons han patit canvis. Estic totalment d'acord que cal fer molt més. També crec que podem estar d'acord que això és un problema que porta molts anys endarrerit i sí, que crec que Badalona ha de donar solució en el menor temps possible. Però tu no tens un problema. És igual que la Diputació et doni 1,5 milió d'euros, no, a tu no et solventa la situació, perquè els tens sobradament. Em recordo que en tens més de 180 a la caixa registradora a la teva disposició. El problema és com organitzes, com organitza el govern, en aquest cas l'actual, no n'hi ha d'altre, no? Perquè això es faci. I veig que això segueix anant lent. A l'entrada li he preguntat a l'Edgar si les subvencions del tema del Covid en la restauració havien arribat a mans dels que... I textualment m'has dit, Joan, encara no hem cobrat. Home, hi havia 2 milions destinats, se n'otorguen 400.000 i no ha cobrat ningú encara. Petites dotacions de 5.000 euros, que per un restaurador són necessaris i importants. Què estem fent malament o què seguim fent malament a la nostra organització? Malgrat la Copa ACB, o la Copa del Rei, ens ha passat per sobre amb èxit. Bé, perquè fa la plana política, ha començat ja a créixer la tensió, sobretot entre Partit Socialista i Partit Popular, per dues qüestions. Una d'elles que coneixíem divendres i que crec que era el mateix Popular qui ho denunciava. Segons el PP i segons doncs, hem pogut confirmar, una coordinadora del govern del PSC ha denunciat a Xavier García Albiol per una presumpta agressió masclista. De fet, el jutjat ja ha arxivat el cas, el procés, en considerar que els fets no són d'àmbit penal, diu que com a molt seria una conducta maleducada, però que en cap cas es podria considerar un delicte penal. I això ja ha creat un estirall de ronça perquè el Xavier García Albiol creu que s'ha traspassat d'una línia vermella i fins i tot està disposat a carallar-se contra la regidora del PSC, Teresa González, per fals testimoni. Els fets ho hem explicat fa un moment, va passar la presentació dels equips de futbol de Sistrells, sembla ser que la Teresa González va anar com a testimoni per assegurar que s'havia produït aquesta presumpta agressió masclista i per això el Albiol creu que es carallarà contra Teresa González. L'alcalde, per cert, avui l'han entrevistat i ha dit que és irresponsable haver fet pública la identitat d'aquesta coordinadora per part de Xavier García Albiol perquè la víctima havia demanat respectar la seva, o la presumpta víctima havia demanat respectar la seva privacitat. Això ja té temps. Per sort, això ha passat enmig de la Copa del Rei, perquè és vergonyós. Tu estàs parlant d'aquest tema, però és que aquest no és l'únic tema que ha sortit aquesta setmana. Ha sortit que el president dels marxants té una xarxa per crear inseguretat a la ciutat i perquè anava a les llistes del 2019 amb el Partit Popular.
això va ser previ a el que tu estàs dient. Vull dir que aquesta notícia sembla que és la rèplica a la notícia anterior. Per tant, passant molta vergonya de lo que pot ser la política local en els propers mesos. Parles dels contenidors, eh? Parlo del president dels marxants, del Rafa González, que va posar el seu nom, perquè es veu que el seu fill l'havien enxampat, l'havien detingut, no sé exactament què va passar, però una persona... Ara tractarem d'això, abans de canviar de tema, per si el Dani vol... Sí que és veritat que està tot barrejat, perquè no deixa de ser una guerra oberta entre aquests dos partits. Això va ser la resposta. L'Albiol, en resposta a allò del Rafa González, va treure aquest tema. O potser perquè s'avançava una possible publicació, que podria ser també una manera d'avançar-se. Dani. Bueno, primer de tot, crec que destacar també pues, això, que no, la víctima no, vull dir, va considerar que no volia que es fes públic això, i això tampoc s'ha respectat. Primer, garantir bueno, tot el suport no, a l'assessora en aquest cas i condemnar també el joc brut del Partit Popular una vegada més. Hem vist també bueno, l'advocada penalista, la Carla Vall, experta en violències masclistes, considerava que estem davant d'un cas de violència política. I això no és només el fet que va passar allà, que no va ser ara, sinó que va ser el mes de novembre. Bueno, pues estem veient que la violència política no acaba allà, sinó que continua ara amb la publicació d'aquestes fotos, que crec que, bueno, crec que són bastant lamentables, que el Xavier García Albiol publiqui això. Crec que no és la primera vegada que Xavier García Albiol mostra no, violència política masclista contra les dones. Vam veure com també a un ple va denominar Florero a la primera tinent d'alcalde en aquell moment, cosa que em sembla lamentable. Com Xavier García Albiol es va referir a les urnes de l'1 d'octubre, com les caixes on guardava la seva dona la roba bruta. Bueno, i estem veient un nou cas de masclisme per part del Partit Popular. Però abans has dit que és violència política, és que no he entès. Violència política què pot ser? Què entenem per violència política? És un nou terme que no l'entenc. Pues violència política és això, anar a atacar políticament bueno. I personalment a una persona que ha decidit no fer públic un cas de violència masclista, com han sortit els mitjans de comunicació i que ho ha tret ell mateix. Jo crec que a mi em sap molt greu la situació que està ben ara, el menysteniment dels fets que ha fet el Xavier García Albiol i altres membres del seu grup municipal. Anem a explicitar temes, Dani, perquè... I crec que la violència masclista no és cap broma. Bé, Dani, anem a explicitar temes. En primer lloc, jo sabia que aquest tema sortiria i que en parlaríem. Era un tema que aquesta setmana, era a la tertúlia del dematí, ha sortit i tu ara hàbilment també l'has tret perquè és notícia d'aquests dies, no? El primer que vaig fer és preguntar a dues persones que van ser en aquest acte el mes de novembre que m'expliquessin en realitat què havia passat. Tot el que s'explica ni molt menys és així. Aquesta coordinadora, que si tu dius que no vol ser pública ni nominada, el que no es pot posar és en una foto i sortir en una foto tal com es va posar i amb unes imatges, per tant, pública ho és. I si més no, és una coordinadora que té una feina pública. No? Es va posar davant del senyor, del Xavier García Albiol, i ell li va demanar que s'apartés. En cap cas, ni la va empenyar, ni li va faltar el respecte, senzillament li va dir... A mi m'ha sorprès que les dues versions que jo he preguntat, a qui ho he preguntat, coincidien exactament. No hi va haver una agressió. I algunes imatges es veu clar. Una agressió no hi va ser-hi. I el que és més greu és que una tinent d'alcalde acompanyi a una denúncia que primer s'hauria de plantejar, aviam, què ha passat en realitat, vaig acompanyar aquesta coordinadora a fer la denúncia, tot això ja és arribar a uns nivells, això és arribar a aquests nivells tan baixos que si vols remenar-t'hi t'hi pots remenar, és fàcil remenar-s'hi, no? Però en qualsevol cas, repeteixo, ho vaig demanar a dues persones i les dues van coincidir amb el mateix testimoni, per tant, jo crec que el senyor García Albiol, en aquest cas, n'és més víctima que no pas actuador. El senyor García Albiol sempre és víctima. No, el senyor és víctima sempre d'unes persecucions polítiques, de la crema de contenidors, que tampoc té res a veure amb ell. Aquesta crema de contenidors, que, com deia el Dani, ara deixa continuar, ha tingut un nou capítol, en referència a una carta que ha fet pública el pare del menor detingut, dient que no té cap relació amb el Partit Popular i que lamenta que membres del govern hagin insinuat d'alguna manera que aquest menor, que és el fill d'aquesta persona,
persona que efectivament va llistes al Partit Popular doncs formi part d'una mena de conxorxa, de trama organitzada per cremar contenidors. El govern diu que en cap moment ha relacionat el Partit Popular amb aquesta crema de contenidors, que això ho ha fet TV3. Això és el que diu el govern, i el que diu l'alcalde, doncs, d'alguna manera és que acusa també de ser una mica irresponsable per haver donat a conèixer la identitat del pare del menor pel que fa a aquesta crema de contenidors. Clar, això està agafat una mica tot amb pinces, perquè el govern, no sé si fa aquesta relació directa, no la fa, però la insinua força. Anem a escoltar el que ens deia Àlex Montornès, primer tinent d'alcalde, sobre aquesta crema de contenidors i sobre el Partit Popular. També crida molt l'atenció, doncs, que a vegades el Partit Popular té vídeos d'aquests incendis, fins i tot abans que arribin els bombers, quan de mitjana els bombers triguen entre 6 i 7 minuts a arribar al lloc dels fets. Per tant, hi ha elements per la sospita. Crec que això ho ha de decidir un jutge. El que dic és que l'Albiol i el Partit Popular viuen molt bé amb aquesta crema d'incendis, perquè volen construir aquest relat de que la ciutat és un caos i que hi ha molta inseguretat. Dani. Bueno, jo crec que primer de tot, una posició molt semblant al cas anterior, penso, i començaré de la mateixa manera, primer protegir a la persona en aquest cas perquè és un menor. Això per sobre de tot. Crec que tampoc s'hauria d'haver anomenat qui era el pare d'aquest. Sincerament, humilment, penso que no feia falta. Vull dir, no feia falta perquè no canvia el fet en qüestió. Un fet que, evidentment, s'ha d'investigar i s'ha d'analitzar, treure si és real o si no. Jo no entraré a acusar ningú, no? Però bueno, veiem com el Partit Popular utilitza totes les vies per atacar el govern. Jo no estic dient... Estava parlant un senyor d'Esquerra Republicana, del Partit Popular. Bueno, no, però vull dir que el Partit Popular també està fent joc amb això i crec que se n'està aprofitant. Evidentment, el senyor Àlex Montornès, el primer tinent d'alcalde, pot dir el que consideri i està bé, vull dir, però crec que al final... el que s'ha de fer és investigar i que es destapin això, si ha sigut una casualitat o si hi ha alguna cosa més. Penso que, evidentment, els casos estan per investigar-ho i això no ens toca decidir-ho aquí, sinó que li toca decidir-ho a justícia. Joan. El pare d'aquest noi certament anava a les llistes l'any 2019, crec que ocupava el número 19, si no estic equivocat. El número 19 a les llistes electorals. Però, evidentment, no és regidor. Per tant, en cap cas és cap càrrec del Partit Popular ni de la llista del senyor García Albiol, en quant que no és regidor. Si és president dels marxants i si ha col·laborat i col·labora amb el govern actual. Perquè jo l'he vist amb reportatges i fotografies... Tots els presidents dels marxants col·laboren amb els governs, evidentment. Doncs, evidentment, aleshores, involucrar-lo amb aquesta qüestió, no hi veig el sentit, no? No ho sé, no acabo de llegir prou clar, i involucrar-hi també el Partit Popular. Tu creus que el Partit Popular, Dani... Jo no he dit això en cap moment. Ja, n'estic segur, però en sentit comú, tu creus que algú del Partit Popular és capaç d'organitzar una crema de contenidors? Creus que és coherent això? Tampoc és coherent que tinguin diners a altres països per fer xanxullos, i això sembla també que han sortit coses... No ho sé. Però crec que no ho he de decidir jo. Però tu ets un home que té sentit comú, i el sentit comú et precedeix. Edgar, no, és dels comuns, no ho dic sentit comú. És dels comuns. Anàvem segones. Bé, doncs és, com et deia abans, vergonyós sentir aquestes paraules de l'Àlex i l'ús que s'ha fet. Ara, aquest dematí, el Rubén Guijarro deia, no, ningú del Partit Socialista ha dit res. Home, no, ningú del Partit Socialista ha dit res, no, és mentira això. És mentira i n'hi ha tuits. Ara, pensar que, com diu l'Àlex Montornès, que el Partit Popular està molt content o està molt tranquil amb la crema de contenidors, escolta, vosaltres que sou periodistes, tireu una mica d'hemeroteca, i quan governava el Partit Popular teníem les mateixes declaracions del Partit Socialista, que es cremen contenidors i no s'està fent res, es cremen contenidors i la policia no va, es cremen contenidors i... Feien absolutament el mateix, perquè la crema de contenidors aquí a Badalona ja és algo històric com tot el que tenim a Badalona. La piscina, l'autopista, tot. Per tant, si com a periodistes feu una mica d'hemeroteca, tireu d'hemeroteca, quan governava el Partit Popular, que també es cremava en contenidors, trobareu declaracions d'Àlex Pastor, Cristian Carneado, Rubén Guijarro, criticant que el Partit Popular, o l'Albiol en aquest cas, no fes res per trobar a qui estava cremant els contenidors. Per tant, em sembla que a un punt indigne que hagin jugat amb el fill i amb aquest senyor,
que hagin posat enmig de la seva guerra política d'entrar al fang, perquè no és una guerra política d'alt nivell, és una guerra política d'entrar al fang, que hagin ficat pel mig aquesta persona, i aquesta persona, el problema que té amb el seu fill, si és que ha fet això, ja té suficient, ja en té prou. Ja té suficient com perquè a sobre els dos partits polítics de la ciutat juguin amb aquesta persona d'aquesta manera. Bé, hem d'anar acabant. Abans una qüestió que ha sortit ara per xarxes, no sé si el Dani n'estarà al cas, perquè Esquerra Republicana n'ha fet ja un comunicat. Fa referència, aquí ho estem veient, a una piulada, però Esquerra, de fet, que és membre del govern, ja s'ha avançat, i que fa referència a un acte que es fa, si no m'equivoco, demà, a l'Espai Betúlia. Diu, demanem a la regidora d'Educació i Feminismes, Aidé Llauradó, i a la regidora de Cultura, Ana Maria Lara, que actuïn contra la difusió d'un llibre trans excloent, diu, aquí equipaments municipals, estudiem mesures legals en l'aplicació de X llei contra l'LGTBI-fòbia. És un llibre que es diu en concret La coeducación secuestrada, crítica feminista, la penetración de las ideas transgeneristas en la educación. Déu-n'hi-do, és un llibre llarg per ocupar aquest títol. En tot cas, Esquerra ja ha fet un comunicat dient que rebutja el contingut d'aquest acte. No sé si el Dani té coneixement d'això, que ja passa més d'una vegada, que amb un equip municipal, una entitat o una persona d'àmbit privat, doncs el lloga. Això ja ha passat, no sé si va ser un acte de Vox, que recordar, que va haver-hi molta crítica al voltant als equipaments municipals. Suposo que quan algú presenta la documentació, si compleix amb la normativa, deu ser molt difícil poder negar l'acte. No ho sé. En tot cas, si és un acte cobertament contradiu la llei, la història seria diferent. No sé si està el cas, Dani, d'això. Bueno, primer que aquest acte no forma part del... No, és un acte privat. Que, però som un equipament municipal, correcte. I per tant, pues, ens hem enterat, igual que s'ha enterat de la resta de ciutadans, mitjans de comunicació, i evidentment haurem d'estudiar el cas, no? Perquè crec que la transfòbia no ha de tenir lloc a cap equipament municipal, perquè al final és excloent. I nosaltres, des dels comuns, defensem un feminisme pues, que sigui transexclusiu i que inclogui pues, a les dones des de la seva diversitat. Bé, veurem, suposo que sí. Què vol transexclusiu? Transinclusiu. Són coses modernes, Joan, les has d'aprendre, que això ja, no, ja és el dia a dia, diguem-ne. Ja m'hi poso, però diàriament me'n surten de noves. Hi ha debats dins del feminisme. Hi ha un debat, vale. Hem d'acabar. Edgar, tu vols dir una cosa per acabar? No, potser això el que fa pensar és de quina manera cedeixen els espais públics i potser s'ha de demanar alguns requisits més de saber quina activitat faràs i quin és el rerefons de l'activitat de cara al futur, perquè no es torni a passar. Dani, Edgar i Joan, moltes gràcies, per venir fins aquí. Recordeu que em falta la corbata de color bordeus. Nosaltres fem una pausa, quan queden 4 minuts i seran les 7. Tornem d'aquí 2 minuts. Fins ara. Tens una banda? Si ets de Badalona i tens un grup de música, envia'ns el teu videoclip a bdnbox@bdncom.cat. Emetrem el teu videoclip i farem difusió de la teva música. Forma part del BDN Box. El meu cor. Les meves mans. Productes propers de la nostra terra. Comprar a Condis és tot un món. I el nostre món ets tu.
I ara parlem de salut, i parlem de salut en relació a una llei que es va conèixer la setmana passada, és la llei de l'avortament, que ja sabeu que entre les moltes coses que regula, regula també, per exemple, la píndola de l'endemà, regula també qüestions com a quina edat es pot avortar sense el consentiment patern. I avui volem parlar justament del que és l'embaràs farmacològic, la interrupció d'aquest embaràs des d'un punt de vista farmacològic. És la secció que fem habitualment amb l'atenció a la salut sexual i reproductiva de Badalona Serveis Assistencials. Avui ens acompanya la metgessa i metgessa Isabel Ferrer. Bona tarda. Bona tarda. Com està? Molt bé. Bé, primer de tot, abans de parlar d'aquesta interrupció farmacològica, ja que es va aprovar aquesta llei de l'avortament, m'agradaria que vostè em donés la seva opinió, perquè és una manera de facilitar l'avortament a les dones de 16 anys. Bueno, facilitar o fer-la de forma segura, perquè amb les dones menors teníem el problema que havien de demanar el consentiment, els menors, vull dir, a partir dels 16 anys. I aleshores, en aquests moments, doncs, elles poden venir. Bueno, a partir encara no hem començat, però bueno, començarem aviat, suposo, i això ens dona un respir per poder atendre millor aquestes persones. Per tant, no és que ho pugui fomentar, sinó que aquestes persones ho podran fer, aquestes dones ho podran fer amb major seguretat. Sí, però tot i així, la majoria de dones venen amb la família, amb els pares, O sigui, les dones que són joves, no?, diguem, que encara conviuen amb els pares, lo normal és que vinguin amb ells i de fet nosaltres sempre els hi diem, parla-ho amb el teu pare, la teva mare, amb tots dos, amb qui tu creguis que et pot ajudar i això, perquè és un moment que necessiten acompanyament i per tant fomentar que en parlin. El que passa és que hi ha alguns casos que són una mica diferents, no? Pues que tenen doncs, pares que tenen una relació molt, diguem, arcaica en aquest sentit, o que vulguin que la filla tingui l'embaràs sí o sí, que continuï endavant, i si ella no vol, doncs això és un problema. De fet, en aquesta nova llei que ha aprovat el Congrés inclou la gratuïtat dels anticonceptius hormonals, entre ells la píndola del dia després i les pastilles anticonceptives. Veurem com s'aplica això. Bueno, la píndola del dia després aquí a Catalunya ja és gratuïta. I el que hi ha aquí també és que, des de fa un any aproximadament, que és el Pla de Millora d'Anticoncepció, que el que es dona gratuïtament, en segons quins casos, però ja us ho explicaré bastants, és els mètodes d'anticonceptius de llarga durada reversibles, el que en diuen l'ARC, els anglesos, que són els mètodes reversibles de llarga durada, que són l'implant, i el DIU, tant hormonal com el DIU de coure. Aquests tres mètodes es poden col·locar perquè de forma gratuïta en les menors de 29 anys, quan hi ha algun problema de salut mental o un risc socioeconòmic o que no s'adapten bé a altres mètodes anticonceptius o quan hi ha hagut avortaments anteriors. O sigui, amb una sèrie de requisits es pot col·locar de forma gratuïta tant una cosa com una altra. I això, la veritat, és que és una cosa que havíem demanat de feia molts anys i que en aquests moments, ja fa un any que ho tenim aquí a Catalunya, i estem molt contents de poder-ho fer. I més quan atenem interrupcions d'embaràs. Que és el que parlem avui en part, no?, d'aquestes interrupcions voluntàries farmacològiques. Això què vol dir? Això vol dir, a veure, per interrompre l'embaràs, hi ha dos mètodes, el farmacològic i el quirúrgic. El farmacològic consta de dues fases. De fet, hi ha una primera fase que es fa a la consulta i una segona fase que es fa a casa. Vale. És molt menys agressiu, per dir-ho d'alguna manera, no? I ho pot fer la dona, ella mateixa, amb el seu entorn, no? Molt més còmode. La veritat és que això està funcionant ja aquí a Catalunya des del 2011 i és un mètode que és molt segur i, a més, amb una alta eficàcia. I vol dir que, si no funcionés a la primera, inclús es pot repetir, o sigui, estem... Però hi ha un requisit, suposo. Sí, el requisit, sobretot, és que el primer, i el més important, és que no estigui de més de 10 setmanes. Val? Aquest és el primer, per ser un farmacològic. Llavors hi ha una primera visita que es fa amb la llevadora, que l'informa dels dos mètodes anticonceptius i l'ajuda una mica a decidir quin és el millor per ella, el que amb ella vol, i ja s'informa dels mètodes anticonceptius i ja de la gratuïtat d'aquests mètodes de llarga duració.
Després hi ha una segona visita amb el ginecòleg, que el que es fa és datar la dona, és a dir, mirar de quantes setmanes està per verificar que està de menys de 10 setmanes, i es dona una primera píndola allà a la mateixa consulta, que el que fa és aturar l'embaràs, que no segueixi endavant. I després es donen uns analgèsics i unes altres pastilles, que són, al cap de 48 hores, l'ha de prendre la dona a casa seva. Per tant, quantes píndoles són en total? De píndoles són una en el... 5, de fet. Són 4 a casa i una a la consulta i després tots els analgèsics. Mm. I el que moltes noies potser estan preguntant és, i això fa mal? Farà mal? És com una regla dolorosa. El que passa és que el que es dona és analgèsia. És a dir, es dona abans de prendre la medicació, es dona ja una analgèsia i en el moment que comencen les contraccions, com d'una regla una mica forta i un sagnat una mica més fort que una regla, hi ha altres medicacions de rescat. És a dir, que amb les medicacions es pot anar molt bé. I si no, doncs fa repòs al llit, amb les cames flexionades, amb una estereta calenta... Suposo que és habitual que hi hagi un sagnat vaginal més abundant, potser? Mm-hmm. No? Sí, sí, sí. Això és el que s'espera, que hi hagi un sagnat més abundant que una regla, però també depèn de les setmanes en què estigui. És a dir, si són de 5 setmanes, doncs és pràcticament com una regla, i si és de 9, doncs és més que una regla. Què passa si vomites després de prendre les píndoles? Mm-hmm. Doncs com no es prenen, bé, hi ha dues maneres de prendre les píndoles que es prenen a casa. Hi ha la forma de prendre-les bucal, que es deixen desfer a la boca, i també es pot posar via vaginal. Val? O sigui, no passa res si es vomita, perquè les píndoles s'han absorbit ja. L'únic que sí, que si es vomita i has pres l'analgèsia, hauràs de repetir l'analgèsia si ha passat menys d'una hora des de que t'has pres l'analgèsia fins que vomites per recuperar aquesta analgèsia i no quedar-se sense. I quan torna la regla? Doncs sol trigar entre 4 i 6 setmanes. Llavors també és important saber que l'avortament farmacològic és aquell dia, que és el dia que hi ha més sagnat, però després és un procés. Uh-huh. És un procés més lent, no? I durant un parell o 3 de setmanes es pot estar sagnant, però molt menys quantitat. És a dir, cada vegada menys. Però és com un procés. Perquè ens feu una idea, és un tractament habitual? És a dir, moltes noies el demanen? És la majoria. La majoria. A les ESIR, sí. A l'ESIR, és la majoria d'avortaments es fan farmacològics. La veritat és que ha sigut un gran avenç. Clar, perquè abans... Era quirúrgic, era sempre. Era quirúrgic, és molt més invasiu, no? Té Clar. Més efectes secundaris, ho passa pitjor el pacient o la pacient... Bueno, pot haver... Però, bueno, o si no, hi ha d'haver-hi una sedació, o si no, amb anestèsia local, estàs en un indret, en un quiròfan, no? Vull dir, no, de l'altra manera, doncs estàs a casa, ben acompanyat, no?, perquè has d'estar acompanyat. Uh-huh. Doncs Isabel Ferrer, metgessa de l'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva, moltes gràcies per venir fins aquí i, vaja, esperem que aquestes lleis, dèiem, el que aconsegueixin és, sobretot, garantir la seguretat de les noies que, clar, ara ja no deu passar tant, però que abans, quan no es permetia de cap manera, doncs quasi bé posaven en risc la seva pròpia vida per poder avortar. Aquest és el... Per això la llei de l'avortament i la llei de terminis que tenim és tan important. Moltes gràcies per venir fins aquí. De fet, no deixem del tot la salut, però vaja, els dilluns ja sabeu que parlem de salut un cop al mes, però d'una salut una mica misteriosa, que és el que fem amb el Josep Diarro i la seva secció de misteris. Misteris, senyor Diarro, què tal? Jo quan el veig ja amb objectes de tot tipus ja pateixo. Sí, patiràs. Avui parlem de l'energia, crec. M'han dit, perquè clar, tampoc sí. Ho sé del tot cert. Parlem de l'energia, en principi. Sí. Energia, els dilluns són una energia molt baixeta, en comparació amb l'energia que tenim dissabte. D'unidor, sí, sí. No? Hi ha molt de cabreig i, per tant, està ben carregada la pila. Com més cabreig, més energia. Sí. Bona tarda a tothom. Primer. Bona tarda, a veure, expliqui'm, sí. Perquè parlem d'energia, però avui, magnètica, no? Sí, avui parlarem d'una cosa, que és que els metges estem fora de lloc, o sigui, no acabem d'entrar en aquesta cosa, perquè, bueno, diferents motius que ara no parlarem, però és científicament és inevitable, o sigui, haurem d'entrar, o ja s'està entrant segons en quins territoris. Vosaltres esteu veient, no sé si ho veieu,
unes pantalles, o sigui... No sé, depèn de quina pantalla vulgui, perquè la primera, unes, altres no. Aquella primera que teniu, que és... No, no hem posat aquella, no. Una mena de llampec, sí. Dèiem, no? No, no, no la tenim. Quina és la següent? Jo li explicaré les pantalles que tenim. Tenim les pantalles, ho he d'explicar tot això ara, tenim les pantalles sobre la diferent energia magnètica de cada objecte. Aquesta és la que tenim. Aquesta és la que tenim. L'altre ho podem explicar nosaltres. Val, molt bé. Doncs, fas bé de dir-ho, perquè així es pot donar a entendre. Nosaltres som energia. O sigui, bueno, no veig que se t'encengui el cap ni les mans, eh? No, no, però som energia, però el més agressiu que ens podem imaginar. Uh-huh. Aleshores, d'una forma molt resumida, sí. Nosaltres som una pila, som això. Literalment, s'ha pensat en Matrix, potser. Som una pila, què vol dir? Som una pila, sí, som uns portadors d'unes càrregues elèctriques dins nostre. Aquesta energia es crea constantment perquè estem vius. Aleshores, nosaltres, depenent de com tenim aquestes càrregues, emmalaltim o millorem. Aleshores, els estudis sobre com estàs tu de càrrega elèctrica, tu quan has anat a l'ambulatori, no t'he dit, escolta, com està vostè de càrregues elèctriques? Mm-hmm. Digues, hosti, ara m'he equivocat, m'he anat a l'empista, m'he anat a no sé on, o m'he anat a un centre de coses rares, no? No, no, aleshores, s'han de valorar perquè et diuen l'estat en què tu estàs. Quan, per exemple, un dels problemes que tenim... Vaig a fer un exemple amb tu. A veure, un moment. Puguis, sí. Mentre vaig explicant. La idea de que nosaltres som una càrrega, una pila, es veu molt bé. A casa hauríem de tenir trossos de terra de pedra. Sí. O sigui, ceràmica, que no estigués aïllada del reste de la terra. Hi ha moltes cases que estan molt aïllades, i estan aïllades electromagnèticament, i és un desastre. Nosaltres hem de tenir, o sigui, anem carregant, càrregues positives, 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 i això, si no ho descarreguem, aleshores ens va donant un malestar, mal de cap, un mal humor, etc. Van passant moltes coses d'aquestes, no? Això ho resumeixo molt de pressa. Si jo agafo un descalço, sí, i vaig a una zona de la casa on realment hi ha pedra, ni fusta, ni res, ni imitació, aleshores, rum, descarrego tota aquesta càrrega i em vaig trobar més bé, més bé, més bé. Puc tenir la sensació de fred si a l'estiu o fred si és l'hivern, però l'important és que equilibrem les nostres càrregues. Però això li passa a qualsevol part del cos. Per tant, com a conjunt, nosaltres tenim una salut depenent de les càrregues que predominin i com estem. Jo he portat això, per dir, és una pila, som una pila, sí. Ni més ni menys, hem de pensar com una pila. Aleshores, quines les malalties que arrosseguen una pila, doncs les podem aplicar nosaltres, eh? Però hi ha una altra cosa, que ja vam parlar l'altre dia, que és una miqueta, vam fer una insinuació, que és el cor. El cor, sí. Aleshores, el cor crea un camp magnètic, nosaltres generem un camp magnètic. Anem al nostre entorn i generem influències sobre les altres. Ara veuràs el camp magnètic del teu cor. Del meu cor? Sí. Perquè això ho mesura. No, això és una brúixola normal. És una brúixola, d'acord. Sí. No sé. Té tants artilugis, jo què sé. Això és una brúixola que, en aquest cas, sí, està boja dels camps magnètics que hi ha aquí dintre. Clar, és una brúixola que, efectivament, no es queda quieta. És molt difícil, esperem a veure un moment. Mentrestant, el que faré serà posar-te-la davant del teu cor. Sí. I el que hauria de fer la brúixola és moure's. O potser quedar-se quieta. Però vol dir que, en general, una brúixola... Mira, ja s'està movent. O sigui, la paralitzes o no? Si me la poso jo al meu cor, generarà un altre... La desvio. És a dir, una brúixola es pot moure... Pot ser que la brúixola es mogui en funció de... No, del camp magnètic... El camp magnètic d'un i de l'altre. Sí. Aleshores, aquella portada que tenim de comparació de dades... Sí, anem a veure això que estem veient. Exacte, no sé ni com dir-ho. Això que estem veient està en mini-Tesles, que ja et dirà vostè què és. Nanoteslas. La unitat és el Tesla, que no és un cotxe. Que és una manera de mesurar l'energia. Sí, que és un homenatge en el Tesla, que va descobrir totes aquestes coses. Això que estem veient és la potència d'una ressonància magnètica. Exacte. Quan anem a fer una ressonància magnètica, són 100.000 milions de nanoteslas. Són molts, és una brutalitat, això. Bueno, ara ho veurem, realment. Escolta, i què és un nanotesla? No ho explicarem, perquè s'hauria de parlar de física, de Gauss, de dins per centímetre quadrat per segon quadrat, etc. No, no val la pena. Ara estem veient un frigorífic, una nevera. Ara passem a la nevera. La nevera, l'imant de la nevera, té aquests nanoteslas. 100.000 nanoteslas, l'imant. Per això gasta tanta electricitat. No, és un imant ja que no està enxufat. Si anem més avall, el següent... Sí. El següent és el camp de gravitatori de la Terra. Exacte. El camp magnètic. La nostra Terra genera un camp magnètic que és d'entre 25 i 65, de fet es compta uns 50.000 nanoteslas. Uh-huh. Fins a com anem baixant. Sí. El següent, sí, és el cor, sí. 50 nanoteslas. I ja mou
una brújula. 50 nanoteslas, no, 7.000 milions. I l'últim, el cervell, sí, té 0,01 nanoteslas. Molt poc. Molt poc, però el suficient com per activar un electrocefalograma. És a dir, estem emetent energia magnètica. Això vol dir que quan jo m'apropo a algú, el meu cor està interferint amb el cor de l'altre per als camps magnètics, com a mínim. Si mai us han fet una ressonància magnètica... Us... No me n'han fet mai cap, per sort. És avorrit perquè és un toc, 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 allà una estona llarga. S'ha d'entrar en unes sales abans i t'has de despullar tot tu de qualsevol estri elèctric, arracades, magnètic, que sigui magnetitzable. Com a metges hem d'entrar ja preparats així. Si ens oblidem, deixes unes claus, te les arranca directament, i si té algú... Si no entrec les arracades, te l'arrencarà... Què diu ara? No, et farà un... Te l'arrencarà, no? Sí? Orelles, no, i si portes una dent d'aquestes... Si és magnetitzable, també. Oh. T'ho arranca i en línia recta va a la màquina aquesta que veieu, i si algú la travessa, si el mata, el pot destrossar. És molt perillós. Del camp magnètic són 7.000 milions. Clar, és que és una brutalitat. Una bestiesa. Imagina la Terra és misèria comparat amb això. Per tant, tots aquests camps magnètics, nosaltres també formem part d'aquest camp magnètic. I l'últim ja per dir... Sí? Ep, això em cau. Això que porta aquí, què és? Que són coses tan petites? Sí. És, ens imaginem, aquí no sortirà, em sembla que ho teniu. No. Que és, imaginem dues cèl·lules. Sí. Cada cèl·lula del nostre cos... Cada cèl·lula té energia magnètica, també. És una pila. Cada cèl·lula. Només en el cervell hi ha 1.000 milions de cèl·lules nervioses. Sols 100 milions, 100.000 milions de neurones. Hi ha un billó de cèl·lules. O sigui, nosaltres pensem que les neurones, el cervell, totes són neurones. Però aquestes piles es gasten també? Clar, sí, I emmalalteixen. I com emmalalteixen, tenen menys potència. Llavors, aquesta pila, que és aquesta, que això és una pila de veritat, eh? Sí, una pila d'aquestes de petits estris, eh? Sí. Aleshores, una pila sana té un voltatge de 70, per dir-ho així, milivolts, és igual, 70. I una pila malalta, i la cèl·lula malalta té 15. Sí, una pila que està gastada, una pila que està carregada. Això, si tenim cèl·lules més malaltes, emetem menys potència, menys energia. Exacte. No solament això, sinó que funciona malament. La pila ja no dona per de si. Aleshores, això ho podem fer emmalaltint la cèl·lula o canviant-li el camp magnètic. Per tant, jo puc induir-te els camps magnètics i fer que tu tinguis unes sensacions o lesionar-te, etc. O sigui, la medicina està en aquest territori, també. Habitualment no es pregunta, però s'ha de fer. S'ha de fer perquè, aleshores, si nosaltres a nivell sanitari preguntem, o sigui, indaguem com és el camp magnètic d'aquella persona, podrem veure una pila d'informació que no veiem per un anàlisi de sang, per entendre'ns, o ni tan sols per un TAC, ni molt menys, o per una ressonància magnètica. Aleshores, tot això és quelcom que està com... costa de portar-ho a terme, perquè sembla com si fos esotèric, però és ciència pura, és de la més dura que hi ha. Però, per tant, tenir menys energia magnètica, seria, o tenir menys, o emetre menys, com es diu, nanotesles d'aquestes, és un indicatiu de mala salut o no té per què? Depèn si estàs sobrecarregat, tu t'has de posar a la situació normal del teu cos. Si estàs baix, tens que carregar. Aleshores, hi ha moltes maneres, de les diferents malalties vistes des del punt de vista energètic, evidentment tenen unes altres solucions. Com que som una pila... Com ens podem carregar? Com es carrega el cos? Entre ells és la d'allò... Alimentació, alimentació, dormint, la respiració, per exemple. Ens matem per comprar productes de quilòmetre zero i respirem merda de quilòmetre zero. De proximitat, vol dir-ho? Sí, contaminació de proximitat. I ningú es dona compte d'això, per dir-ho. I tot això són elements que van interferint amb les nostres càrregues. L'estrès mateix, l'estat mental, genera càrregues que després les has de dissoldre com sigui. I a la nit, quan estaríem un suèter, un d'allò, una prenda, que és més o menys artificial, a fosques veiem com salten les xispes. Sí, no, i aquests dies et dones la mà amb algú i et salta la guspira, sí. Doncs tot això són càrregues elèctriques. Aleshores, treballar amb aquest nivell és un altre nivell al qual estem abocats. No es fa servir quasi. Però no se'n parla mai, d'això. No. Perquè, a més, és que, a part de que som això, també som una brújula. I quan anem pel carrer, quan no ens en donem compte, per totes les ràdios que funcionen, les ones, televisió, tot el que vulguem, tot està emitint radiacions. I aleshores aquestes radiacions, el microones, el que sigui, hi ha gent que és molt sensible. Hi ha les malalties per contaminació d'això, que seria un altre tema.
Molt bé, doctor De Haro, moltes gràcies per parlar-nos avui d'aquesta energia magnètica, que, com dèiem, avui és dilluns, avui tenim una energia magnètica fatal, ja us ho dic ara. Per això anem a fer una pausa i ens recuperem. Ens carreguem d'aquesta energia magnètica, ja menjarem alguna cosa i tornem de seguida. Fins ara. Terres de l'Ebre, reserva de la biosfera. Bé, segur que n'heu sentit molt a parlar aquests dies, aquest nom Oswald, potser l'heu vist en documentals, l'heu vist en sèries, el que no, potser no sabíeu és que també hi ha un llibre que és aquest, que, mira, agafo ara mateix, és aquest llibre d'aquí, que esteu veient, ah, si el tenim en una pantalla, posem-ho a la pantalla, va. El llibre que tenim, que és aquest llibre que es viu justament així, el falsificador Oswald Aulestia, que és el seu nom, i que està escrit justament amb Neus Casablanca, que curiosament és l'exdirectora d'una escola, la Rafael Alberti de la nostra ciutat, on explica la història del que diuen és un dels majors o el major falsificador de la història d'obres d'art. I avui el tenim aquí tant a Oswald com a la Neus. Què tal? Bona tarda. Que van ser marit i muller. Sí. Sí? Vam ser-ho durant... Vam ser durant uns 10 anys. Una creu. Una verdadera creu. Bueno, jo no poso qualificatiu. Oh, totes les dones igual, tots. Home, totes no, dependrà de quin estriu. Bueno, home, no, totes no. Hi ha homes i dones, clar. Bueno, hi ha homes també que són una creu, eh? Bueno, no. Estar casat amb tu no deu ser fàcil, jo ho estic veient. No, molt difícil. Ah. Molt, ah. Però vull dir, les dones tenen aquesta gran sort de convertir-se en mare. Això sí. I llavors ja... Això és veritat. Ens han fotut. Déu, però explica com surt això, d'escriure aquesta obra sobre Oswald, que s'ha tornat un dels personatges per ser més famosos de Catalunya. Bueno, una qüestió és el personatge i el títol de l'obra, el falsificador, i una mica doncs, l'arquetip que es ven en el documental i en la sèrie, i l'altre és el llibre. El llibre va sorgir una mica, doncs, bueno, arran de... Ell va escriure a la presó, va escriure contes... Convento, en el convento, no presó, convento. Feia reflexions, convento, feia reflexions, sobretot. Tot això m'ho anava enviant a mi. Un cop està aquí a Barcelona, que ens tornem a veure, resulta que tenia moltes experiències, per exemple, viscudes a la presó, i també molts records que es lligaven, no? Amb la qual cosa vam pensar, doncs, bueno, per què no ho escrius? No escrius les experiències de la presó i anem fent una mica una trama entre el viscut a la presó, que és el fil conductor, i
accions del passat, situacions del passat, que una mica tenien a veure amb tot el que va anar passant després, no? És a dir, que té molt a veure amb el que l'Oswald va pensar a la presó. Té molt a veure amb el que ell... Bueno, ell pot explicar-ho millor que jo. Digues, digues. Pensar, no. Perquè pensar era un, era no un error terrible. A la presó no es pensa. Ah, no. No. Però a la presó es crea, o no? Es pot crear, sí. Sí. Però, vull dir, el que es pot fer a la presó, no ho sé. Poc. Però el que no es pot fer, sí que ho sé. No pensar. Jo feia verdaders exercicis per no pensar. I llavors és quan em vaig dedicar escriure aquests cuentos, aquests records, etc. És a dir, que és una visió molt diferent a la d'aquests dies estem veient el documental i la sèrie. Sí. No? Perquè no se centra tant, ni molt menys, en aquesta part de falsificador de l'Oswald, sinó en la seva part més literària. No, no és ben bé així. A veure, hi ha una... Està tot lligat una mica, no? Hi ha un... És com un complement. Es fa un lligant, sí. Una mica hi ha la seva evolució dintre del convento, com ell ho recorda, la presó, com ell ho va recordant, els fets que van anar passant, com ell també va anar canviant, perquè ell, allà es produeix un canvi, ell això que diu de no pensar i tot això, és tot una evolució a nivell d'actitud. I després ve tot el passat, que una mica es va lligant del per què s'arriba doncs, a aquesta situació, no? Del per què ell té la capacitat de tenir contactes, no? de poder doncs, arran d'aquests contactes, doncs, bueno, fer determinades gestions amb algunes obres. Jo no dic gran cosa aquí, però realment hi ha tota una evolució que en aquell llibre es veu del personatge. Ara parlarem de la història d'Oswald, però mira, Oswald, no sé si pots veure aquella pantalla. És que justament, sí. Jo no sé si va ser casualitat, però justament aquesta setmana la Unitat Central dels Mossos desmantellava a Badalona un taller de falsificacions de litografies de Dalí i Picasso. Les teves obres no eren tan fàcil de saber que eren falses. Tinc que ser sincer, no? Sí, perquè sí, no va sense faltar respecte a ningú, però sí. Dic que ha sigut una casualitat. Entrevistem l'Oswald i a Badalona s'actua contra un taller de falsificacions, que és això que estem veient. Sí, m'agradaria haver estat i haver-lo vist. Al taller? Sí. Per què? Perquè... Ara no em vull posar medalles, eh? Cada un serveix o sap el que sap. Jo d'arts gràfiques sóc un verdader expert, no? I la Policia Nacional o els Mossos, em sap greu dir-ho, però són uns patates, no tenen cap coneixement de cap classe. Ells sabran lluitar contra els traficants, els lladres, però el que és realment en bar, no tenen cap. Però és a dir, que tu podries col·laborar amb els Mossos a l'hora de... O sigui, tu sabries veure perfectament quina és una obra falsificada i quina és original. El primer que em va passar, quan vaig arribar del convento, vaig rebre una trucada de la policia, que és increïble com podien saber el telèfon, que era el de la meva cunyada. Increïble. Increïble que sabiguessin que vivia en el pis del meu germà, increïble, però bueno, es van presentar, em van dir si em podien veure. Es podien ajudar, no? No, primer si em podien veure. Mm. Jo vaig dir que cap problema. Van arribar, tinc que ser sincer, perquè també m'agrada, vull dir, molt agradables, molt, res a veure amb altres experiències que havia tingut a la meva vida amb els Mossos. I em van proposar de treballar per ells, sí. Neus, no m'atreveixo a preguntar-ho a l'Oswald perquè serà més un poc concret. Si algú no coneix aquesta història de res, diguem-ne, com acaba l'Oswald al convento? Bueno, acaba l'Oswald al convento per un... A veure, són aquelles històries que al final acabes pagant per algú que no has fet. Vull dir, és totalment increïble. Increïble, com, sí. Bueno, d'una xarxa que no en tenim ni idea, d'una gent que no coneixem, vull dir, que no coneix ell, perquè, clar, jo
Jo, en aquest sentit, estic una mica al marge. Jo treballo, treballo moltes hores, no tinc hores per dedicar-me a gran cosa més. A l'educació, a més, no? Sí, sí, jo estic al 100%. Però és que realment, com acaba extraditat, és increïble. És per fer, vull dir, una mica una reflexió. Home, s'ha fet un documental i s'ha fet una sèrie, ja. Sí, però sí. No es parla d'això. No, no es parla de la indefensió, no es parla de com un país et deixa marxar, t'envia i t'extradita en un altre país on, bueno, les garanties que tens d'un judici just sense un duro és bastant evident que no en té gaires. I que no vam poder fer res. Jo vaig fer fins i tot una carta al ministre de Justícia d'aquell moment, que era el senyor Català, i em va contestar una mentida. Vull dir que, no sé, veus que hi ha poc amparo, no hi ha allò, la famosa ampar que pots demanar al Constitucional com a ciutadà. Aquí, francament, el vam trobar a faltar moltíssim. I se'l van endur amb cadira de rodes i amb una situació de salut bastant deplorable. Però, clar, quantes obres vas arribar a falsificar, Osvald? ¿Cómo? ¿Quantes? ¿Deia? No. Això... Això no es pregunta. No. I tampoc en sabria contestar. A veure, no m'agradaria que creguessis que sóc simpatitzante de Santa Teresa de Jesús. Jo el que puc dir-te que he viscut una vida meravellosa, una vida plena i... I que saps pintar. I que sé pintar, sí. Que has pintat tan bé com per no diferenciar-ho de l'original. Bueno, he pintat. Bueno, perquè sé més exacte. Els verdaders professionals, marxants, etcètera, etcètera, sabien a qui recorrir per tindre una obra... Encara hi ha ulls, sí. Abans d'entrar a la pausa, l'Osvald deia, com ho deies, això? Em deies, no em faràs aquelles preguntes que em fa tothom, que sí. Ja estic... Perquè, clar, quantes entrevistes esteu fent? Unes quantes? No? No ho sé. Més de 30, deus portar, ja? No ho sé. I et deuen fer les mateixes preguntes, no? Sí, normalment em fa les mateixes preguntes. Els periodistes tots som iguals, ja t'ho dic ara. No tots tenim un platòmetre de colors, això també t'ho he de dir. Bueno. Però em permets que una certa llibertat? Sí, per això t'ho deia. Explica'm alguna cosa que no hagi explicat aquests dies i que puguis explicar. Rascar. No, però és un treball teu, no meu. Rascar. Tindre la capacitat de rascar. De dir, a veure què hi ha aquí debajo. Vamos a verlo. I en què creus que no s'ha rascat de la teva vida? En quasi tot, perquè el que interessa és el soroll. El soroll ven. El soroll vols dir les falsificacions? No, el soroll vol dir el soroll. El soroll. El soroll d'una notícia, el soroll d'una entrevista, el soroll, el verdader soroll. El soroll ven. El silenci no ven. En canvi, el silenci és on està la sabidoria. Bueno, i a la lectura dels llibres, també, no? En aquest cas. Per exemple. Sí, perquè si no la ven rai. Sí. Sí, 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 però en el silenci... Perquè si fem silenci, Osvald, aquí no ens guanyem la vida. Home, esclar, no, i ara no et faré un discurs de lo que jo penso lo que és el silenci. Clar que no, perquè sé que tu... No ho entendré. Digue'm. No ho entendria. Sí, ho entendria, sí. Però una cosa és entendre-ho i l'altra acceptar-ho. Ja. Ja. Neus, ha estat fàcil treballar amb l'Osvald per fer aquest llibre? Sí, bastant. Tu el coneixes molt, ja sabeu, òbviament. Sí. Has estat casada amb ell. Sí, no, i a part d'estar casada amb ell 10 anys, ens coneixíem... Jo potser en tenia 24 quan el vaig conèixer. Estàvem en un grup, una colla d'amics i tal. Què passa? Que l'Osvald, bueno, entrava i sortia del grup, jo també, eh? Vull dir, no teníem... Teníem vides paral·leles que coincidíem a vegades. A les seves exposicions jo hi anava, però bueno, va viure un temps a Sevilla, viatjava molt, també a Miami, tot... Clar, una mica se m'escapava, eh? Vull dir, era una relació de puntual al llarg dels anys. Però sí, jo l'he conegut, bastant he conegut, menys la primera dona, la resta les he conegut totes. I he conegut una mica, clar, no amb la profunditat que ara... de detalls que hi ha en el llibre. No, aquí doncs, bueno, hem aprofundit en èpoques,
de la seva vida que jo desconeixia. Sí, però anem a... al gra. Gra. Al final em va enganyar. No. Sempre dirà... Això sí que no ets original. Fa la mateixa broma a totes les entrevistes. Oh, també, per favor, sí. Però bueno. En tot cas, pels seguidors de l'Oswald, que té uns quants, per cert, o que hagin seguit doncs, les seves audàcies a través del cinema o a través de les sèries, què poden descobrir aquí que fins ara no havien trobat a cap altre lloc? Quin Oswald descobriran aquí? Un altre, no té res a veure. Que no té res a veure. A veure, la sèrie i el documental donen una pinzellada del personatge i es queda amb allò que dèiem, que és... que fa més soroll i que és més atractiu, no? Que és el falsificador. Sí, però el llibre té un llenguatge literari cinematogràfic. Uh-huh. I desenvolupem tota una part que el Quique no va desenvolupar en la sèrie ni en la pel·lícula. Vull dir, són... Home, parlen del mateix personatge, és veritat, a l'Oswald. Però no tenen res a veure, eh? Res, en absolut. No, perquè en el llibre, per exemple, tenim l'Oswald de 23 anys, l'Oswald de 35, l'Oswald que va evolucionant en funció dels diferents aconteixements que van entrant en la seva vida. I a part, jo, per exemple, aquest llibre no l'hagués titulat El falsificador. Però bueno, com que és un títol que ven... És el que ara ven. Sí. Òbviament. Clar. Ja no he dit res, però jo per mi era l'última peça. Bé, hem d'anar acabant. Moltes gràcies a la Neus i l'Oswald per venir fins aquí. Heu estat bé? A tu. Sí, molt bé. Sí? Sí. Has vingut molt de conjunt, Oswald, per això, amb el nostre plató. Sí. Sí. Això que no ho sabies, perquè no, vas molt ben no conjuntat sabia, bueno, amb el nostre plató. No, a mi m'agrada anar discret. Sí, ja ho veig. Sí, sí. Com portes la fama, per això? Al principi em va agradar. Ara ja cansa, perquè ara ja coneixen pel carrer. No, deuen dir, pinta'm no sé què, no? No, això. El que em molesta més és que la gent, i em paren pel carrer més del que pots imaginar, eh? Més del que et ve de gust, diguem-ne. No? Paren més del que voldries. Però el graciós de tot és que em pregunten fets de la pel·lícula com si sigués la meva biografia. Vull dir que són... fets... jo diré la mà. Dramatitzats. No, sí. Ficcionats. Bueno, sí, i llavors s'ho creuen. Ja, i tot és mentida. No és que sigui mentida. Mentida, no ho diria la paraula mentida, no. Però és... els temps. És un llenguatge cinematogràfic, ja. I el director no sóc jo, és el Quique. Hi ha un guionista, per nassos, hi ha un muntador... Llavors, la història s'explica en funció de lo que interessa. I, a més, està ben explicada. L'únic que els temps... Bueno, es prenen llicències amb els temps. Doncs, Oswald i Neus, moltes gràcies. De res. A tu. I amb aquest llibre que es diu El falsificador, d'Esfera Libros, que podeu trobar ja a les llibreries. Gràcies. I també en català. I també en català, sí, eh? I en català i en castellà. Qualsevol de les dues, si no trenco res. No sóc capaç d'agafar dos llibres. Té, t'aguanto... Ah, vale. Va, complico jo sol, ja m'ho diu. Per què complica? Si ja es veia aquí el llibre a la taula. Moltes gràcies per venir fins aquí. Nosaltres ara canviem de tema i parlem de la gordofòbia. Si no sabeu què és, doncs us fem aquest avenç que ens fa la Laura Valverde. Hey girls, you are beautiful. L'actriu Berta Vázquez es va convertir en trending topic durant la gala dels Goya, no pas per haver rebut una estatueta, sinó perquè les xarxes socials es van omplir de crítiques sobre el seu pes. Aquest és un cas clar de gordofòbia, és a dir, l'odi, rebuig i violència que pateixen les persones grasses única i exclusivament pel seu físic. Segons l'enquesta europea de salut de l'INE, un 15% de les dones majors de 18 anys pateixen obesitat, una xifra que s'eleva al 30% quan es tracta de sobrepès. L'obesitat pot tenir conseqüències per la salut i és un dels problemes del primer món. Ara bé, no hi ha gaires estudis sobre els efectes de l'augment de pes amb la salut mental. Recentment, un estudi de la UOC alerta que les persones amb sobrepès pateixen més perill de sentir-se menys vàlides i menys mereixedores d'afecte, oportunitats i respecte. La gordofòbia també afecta les estrelles, però algunes coses estan canviant. Actors com Brendan Fraser, que va perdre la feina pel seu sobrepès, han volgut fer bandera del seu físic per donar visibilitat a les persones grasses a la recent The Way. Herbita!
Oink, oink, oink. El mateix ha aconseguit fer l'actriu Laura Galán, guanyadora del Goya a millor actriu revelació, com a protagonista de Cerdita. La pel·lícula mostra una dona vaga, estúpida, glotona i amb baix capital sexual. La mateixa protagonista assegura que en el moment en què les dones no són desitjables, segons els cànons de bellesa establerts, se les amaga de la gran pantalla. La música també ha fet la seva reivindicació. La nova cançó de Sam Smith s'ha convertit en un cant contra l'homofòbia i la gordofòbia. Em mires així, no sé què vols dir. La cantant badalonina Laura Elle també ha fet un al·legat contra la discriminació que pateixen les persones grasses i ha volgut deixar clar que les crítiques no l'afecten. Som gordòfobs? Es castiga massa el sobrepès? Afecta més les dones? És bo normalitzar el sobrepès, tot i els riscos que pot tenir per la salut? Fes-me mal, fes-me infernal, que jo seguiré igual i si em queda un moment en alt. Aprofito per fer-te veure que no em pots fer cap mal. I justament una de les comèdies avui a la nostra tertúlia ciutadana és la que ara estàveu veient en aquest videoclip, que és la Laura Elle. Laura L, com estàs? Molt bé. Badalonina, que ha fet aquesta cançó sobre la gordofòbia, sobre, vaja, sobre no haver-hi cap tipus de normes sobre la cosificació. I també tenim a la Mònica Mateu i la Marina Román. Bona tarda. Com bona esteu? Molt bé. Superbien? Sí. Ui, esteu com a casa vostra, no dubte, eh? I perquè no m'has deixat tombar-me. Falta el gelat i la pel·lícula i esteu ja... Les crispetes. Com a casa vostra. Bé, avui he parlat de gordofòbia, però abans m'interessaria que la Laura m'expliqués una mica què esperava amb aquest videoclip, tot i que ara ja l'hem escoltat una mica, però què esperaves fer amb aquest videoclip? No sé molt bé el que esperava fer, tinc molt clar el que volia fer. I el que vaig voler fer és posar-me en un ambient, en un espai que sempre em va fer sentir molt vulnerable, que era la platja de Badalona, i posar-me allà amb els meus ovaris ben pesants, fent totes les coses que m'havien dit que no hauria de fer. Qui et va dir que no havies de fer-ho? Tant persones molt concretes del meu entorn familiar, com gent a les escoles, professors, professores de ballet, entrenadors de tennis, sí, tothom. I per què t'ho deien? Doncs no ho sé, potser caldria preguntar-los a ells per què em deien que no podia ensenyar el meu cos o que el meu cos no era suficient. M'agradaria saber què pensaven, però bueno, jo crec que la gordofòbia implícita, el capitalisme, les pressions estètiques, som tots víctima, em sembla. I segurament part d'aquesta gordofòbia comença justament en aquesta època infantil, on tot això et pot arribar a marcar o a traumar, no? Clar, totalment, totalment. Per això jo estic volent fer aquest projecte ara també, perquè quan jo era petita no tenia referents a l'indústria de la música, no hi havia ningú que m'ensenyés que estava bé tenir un cos diferent, o no només un cos diferent, sinó una identitat diferent, el que sigui. I realment que et passin coses així en la teva etapa de desenvolupament és, bueno, pot marcar bastant, no? Marina, Mònica, què? Som una societat molt, molt gordòfoba, sí. Que vol dir que menys tenim a les persones pel seu sobrepès? Sí, jo estic totalment d'acord amb el que està dient, totalment. I a més que la part fonamental moltes vegades és la família, també. El teu entorn familiar et pot marcar moltíssim. Abans ho estàvem comentant, ma mare a mi em deia fatxosa. Què dius ara? Sí. Fatxosa? Fatxosa. Sí, quan t'engreixaves una mica més, doncs et deia... T'estàs ponint de fatxosa. No, això no... les mares, que a vegades ho fan amb la millor intenció... Sí, però no saben. Però no saben. Saben. Però la meva àvia feia igual, eh? La meva àvia, jo no recordo mai que bonica estàs o no. Estàs gorda. Vale. I és el que deia ella, anar a la platja marcava moltíssim. I si tens pits grans, no... Era horrible, era un trauma. Era un trauma increïble. I fins ara, o sigui, estem mirant ara el que ha passat, precisament, també estaven comentant lo del Xocas. El guapo, comentaris... el Xocas. El Xocas, que ha fet un comentari de mal gust. És que no? Dient mal gust. Que si les no ho he sentit gaire bé, no ho he sentit gaire, però que les persones, si estan grasses, és perquè volen, és culpa vostra, sí. No? Sí, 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 completament. Ell. Exacto, ell. Que dices, esto te lo dice un tiarrón y te callas, pero Xocas, tú te has mirado. Pero tampoco te callas, ¿no? No, no, pero... Puede ser, Brad Pitt, no, no te callas. No, no, clar que no. Puedes hablar, pero Xocas... Ya. Yeah. Pero si es que dices, tú no puedes hablar, chico. O sea, tú no puedes... Pero yo creo que... Ya lo dice Víctor Cooper, es un tonto motivado, macho. Y es que, tela, es que este chico no puede decir... Y a més que l'altaveu que té tan gran.
Clar, clar, totalment, totalment. Però jo crec... Està fent, però és el que també... Que és aquesta pressió que deia abans la Laura, no? Que ve marcada en gran part per aquestes persones que tenen una altaveu molt gran i que influencien molt, vull dir, en les persones més joves, no? Fan que potser algú sent, no sé ni quin el Xocas, perquè... Tampoc l'he vist ara, però el Xocas és per distraer-se un rato, eh? És que ja soy muy boomer, que se dice ahora, no? Però sí que és veritat que les generacions més joves això consumeixen i que això els hi marca, no? Totalment, clar, clar. I sí, sí, i bueno, això després s'ho diuen a l'escola, algú com el Xocas està legitimitzant un missatge que fa molt de mal. I bueno, és que després això resulta en trastorns alimentaris, trastorns de la conducta alimentària, però també ansietat generalitzada, depressió, saps? La gent no creix sent les persones que podrien haver estat si no fos per totes aquestes cadenes i tots aquests missatges tan denigrants. La pressió per on creieu que ve més aviat? Per aquests missatges que comenta la Laura, per on venen? Jo crec... Perquè crec que el cinema, les sèries, ara ja no tant, però en el seu moment marcaven molt. Però al final jo crec que també és molt important que tu et sentis segur, eh? El que està gordo, perquè està gordo. El que lleva gafes, perquè lleva gafes. El que és bajo, perquè és bajo. Vull dir, tampoc... Jo penso que és molt important que per tu no sigui important, perquè al final la gent no fa coses, o sigui, la gent no fa coses, la gent fa coses, no? Perquè penso que al final és molt important com tu et sentis, no? Si tu et veus bé, et sents segura, i he rebut missatges de la meva família també, perquè al final, oi, no t'engordes, que no sé què, t'has engordat molt, però al final... I a tu no t'afectaven? No. No? No. Mai t'han afectat comentaris d'aquest tipus? Ara, jo no m'he enmarcat. Afectar-me al moment, no ho sé, però a mi no. Jo és que penso que al final no som el que passem ni el que mesurem. Al final... Ostres... És que tens tota la raó, perquè no ho som. És que faltaria més que fuéramos lo que pesamos. És que me parece absurdo. O sea, yo valgo lo que valgo, pesando... Si pesara 30 kilos menos, ¿sería diferente? Es que sería la misma Marina. Es que, y esto yo lo tengo tan claro que ya me pueden venir a decir misa. Claro, el problema es que potser yo para esto tengo... Y además, claro, fills... Potser tú tienes más ovaris que la otra persona, pero a mí sí que me ha marcat. A mi, sí, però crec que hem de treballar aquí. A la infància, això, marca qualsevol. Moltíssim, moltíssim. Jo ara tinc una cria amb 16 anys, que és el que també estàvem parlant, que ha passat d'una 36 a una 38. Que és el mateix, que jo no recordo haver tingut la 38. És que no me'n recordo. No sé si l'he tingut alguna vegada, imagina't. I clar, és un trauma per ells. Perquè clar, el TikTok, l'Instagram, el Facebook, el no sé què, fa molt de mal. Les sèries de televisió fan molt de mal. Les pel·lícules fan molt de mal, perquè hi ha un tipus, un cànon de guapura, bueno, vale, que és una 36, jo què sé, 40 quilos. Que no és ni normal. És com abans quan estaven els còmics de superherois, saps? Les heroïnes que feien el Rob Liefeld impossible, doncs igual. I clar, és el mirall que es mira la joventut. La joventut i no tan joventut. Afortunadament tenim activistes com la mare, com la Teresa, la Croquetamente, que és una nena que és supervàlida. No sé què és Croquetamente. Croquetamente és una Instagramer, també. Jo la tinc a Instagram. I és activista. És una noia que està totalment en contra de la gordofòbia. I dona uns missatges tan bons i tan clars i tan propers que t'arriben tant. Sí, el Xocas sí, és veritat que... Clar, el problema és el que té el Xocas, el que toma, no? Però aquesta nena té una activitat darrere que se'ho està currant i estava indignadíssima. Hi ha més pressió ara que abans, amb les xarxes socials? Això ho estava pensant jo l'altre dia. Jo crec que sempre hi ha hagut, perquè estem en un sistema que es diu capitalisme, que està basat en fer-nos sentir que no tenim suficients, que sempre necessitem alguna cosa, no? Necessitem canviar alguna cosa. Llavors, jo aquesta pressió sempre l'he sentit, el que passa que no m'agradaria ser adolescent ara mateix, portant un... Les xarxes socials. Sí, i portant dispositius a la butxaca on et pots mirar tot el dia. Això... I els filtres. Exacte, els filtres o... Els filtres fan molt de mal, també. Exacte. Ara han tret un nou... Bé, els volíem prohibir, de fet, els filtres. Hi havia alguns països els hem prohibit, justament, no? És veritat, és veritat. Fa anys que ja fa un parell d'anys així que ja... És veritat. Doncs aquí estaran... Al final jo crec que la clau d'això és que es treballi més la... L'autoestima. Los valores, al final. El pensament crític, perquè sàpigues diferenciar quan un comentari l'has de deixar passar i no fer-hi cas. Però això és difícil, eh? S'ha de tenir una fortalesa.
Bueno, no, 40 anys, ara, segons quin diuen, em pot afectar. Clar. Imagina't si ets un preadolescent, un adolescent, o un nen o una nena, no? També m'agradaria educar en el respecte i la tolerància i la diversitat, perdó, no només corporal, sinó diversitat de qualsevol tipus. Per exemple, les persones que són molt introvertides també ho passen molt malament, per exemple. És que no, vull dir, és el que dèiem, no? Al final parlem de gordofòbia, però és una persona introvertida que ha de... La meva filla és molt tímida, la meva filla demana un got d'aigua, prefereix passar a ser... Clar, un calvari, no? Però, aleshores, també és un problema de base, no? Al final, bueno, has de tirar de professionals, perquè això no és ja se te passarà, no? Mm. Aleshores, has de tirar, però sobretot jo crec que el missatge és que no som ni lo que medimos, ni de què color tenemos el pelo. Sí, al fons es tracta de marcar la diferència, no? És a dir, el que és diferent, sigui perquè és... perquè té sobrepès, sigui perquè és més baixet, sigui perquè porta ulleres, sigui perquè és calb, no? És el que... Però el bonic és la diversitat. Sí, però això és el que justament on es posa el focus, no? Però sempre n'hi ha hagut cordos. Sempre hem estat aquí, no? Sobre la terra. No sé. Jo trobo que és... Però pensa que no riguis, és veritat. Sempre hem estat aquí. Però ara s'està sobrepoblando, tia. Sí, sí. A veure si passa com los tontos estos de Vox que dicen que ahora hay más, no? Jo què sé. No, hi ha coses que... És que és veritat, no riguis, cunyeta. Sempre hem estat. Jo em considero una persona gorda, jo què sé, jo no estic prima. I ara és com un missatge de... No, no, és que no puc sortir de casa. Has de comprar-te roba? No hi ha roba. És que no hi ha roba. I si hi ha, te'n vas a la secció, gordes. Ja, hòstia! Però esa secció no existe, no? Que no existe, bonito. Plus o plus size. Ah, o así, no sé. Claro, o te fan a marques... Talles grandes. Específiques. Talles grandes, eso. Talles grandes. Fa mal, eh? Sí. El que estic pensant... Perdona, però fa mal perquè tu veus una roba que t'agrada i te veus al costat talles grandes i dius, me tengo que ir pa allí. Claro. No, eh? I fa mal pensar... I estic pensant, estem aquí tres dones, no? És una, això jo crec que està generalitzat, sigui quin sigui el teu gènere, sí, i la teva identitat de gènere també, però les dones cis, o les, ho diré d'una altra forma, les persones que no són homes cis, sembla que siguem molt més vulnerables a aquest tipus de missatges també, no? A un home cis... se li pot quedar com interessantito, no? Sí. Està igual un poco gordo, però està madurito, està... Realment això a l'hora de la veritat, perquè és que és algo que nos vamos a los pies en el suelo, tú no te fijas en nadie. O sea, realmente yo creo que la apariencia es importante, claro, pero que al final tú no te fijas en algú, pero a mí los guapos, por ejemplo, no me gustan, partamos de ahí. ¿Te gustan los feos? Tampoco he dicho que me gustan los feos. Vale, pero es verdad. Venga, tú eres marido. Aquí llevamos los dos extremos. Por ejemplo, en actrius de cinema, no? Quan una dona passa de certa edat o passa de certa talla, es veu d'una manera molt diferent a quan és un home. Home, es fan titulars. Mira com ha acabado, no? I sin votos, no? O sea, en plan, y el otro, això sí que és veritat. Però bueno, jo penso que al final tot això és màrqueting i el que deies tu, no? Totalment. I ens hem de quedar amb el que... No sé, això passarà sempre. Però que sigui notícia que una actriu tan guapíssima com la Berta s'hagi engreixat. Bueno, sí, que sigui trending topic el dia dels Goya, que s'ha engreixat i no... Però no està perquè s'hagi engreixat, sinó pels insults, no? Que li van fer. És que som una societat horrorosa. De veritat, a vegades no penses que arribi el meteorito i acabi amb tots... Perquè és increïble. Però con nosotras no. No, con nosotras no, no. No puede. El meteorito con nosotras no puede. Con lo que llevamos aquí. En tot cas, sí que és veritat que quan parlàvem de la diversitat, pel que fa a la diversitat, tant d'orientació com d'identitat, les coses estan canviant, no? Sí. Almenys es fa més pedagogia, fins i tot el moment en què la classe política ho assumeix, o la majoria de classe política ho assumeix, diguem-ne, i en parla i es fa lleis per legislar tot això, és que ja s'ha fet un pas molt important. Però en el cas d'aquesta pressió estètica, s'ha fet algun pas, perquè sí que hi ha marques de roba o passarel·les on s'ha començat a obligar a certes empreses a que no desfilin dones amb el mateix cànon de bellesa, tot i així això encara costa molt, no? Sí. És a dir, continua estant ben vist aquell que va al gimnàs i que té un cas dins un cànon. Sí, sí, clar, bueno, les Kardashian han fet molt de mal també amb aquest tema, perquè durant un temps potser van normalitzar una mica tenir més curves, llavors totes ens vam sentir identificades d'alguna forma amb allò, i ara que ja s'han tret les curves, és com que deslegitimitzen una mica, no? Però tenen curves. No estan gordes. No, no, no. Són dones curvilínies. Simplement no estan superprimes. Clar.
Bé, noies, hem d'acabar. Per cert, queden 30 segons. Laura, et poden veure a YouTube, suposo? A YouTube, a Spotify o al Jamboree, l'11 de març, que tinc. Ah, veus? Un concert de 11 de març. Sí. Laura, el, ho dic bé? Molt bé. Al Jamboree. Exacte. On podreu escoltar aquesta i d'altres cançons que ha fet aquest artista de Badalona, que avui li agraeix molt que hagi vingut fins aquí a parlar d'aquest tema. Moltes gràcies. I a vosaltres ja us seguiré veient. Exacte. No? Com vulguis, bueno, no sé. Sí, home. Si els deixes venir. I tant. Mònica Marina, moltes gràcies per venir. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem demà a partir de les 6, com sempre. Molt bona tarda. Fes-me mal, fes-me infernal, que jo seguiré igual i si em queda per fer-te veure que no em pots fer cap mal.